Bé, bon dia a tothom i benvinguts en aquesta quarta jornada ja de l'hospital amb el tema dels ODS i amb el tema de la sostenibilitat. El meu nom és Josep Maria Campistol i, com em recorda el doctor David Font, metge, nefròleg, 40 anys a la casa i en aquests moments director general, i és per mi un plaer poder-los donar la benvinguda junt amb la senyora Anna Jové, que és la responsable de RSC de l'hospital. Quarta jornada, com deia abans, per parlar una mica de la sostenibilitat, per parlar una mica del pacte de les Nacions Unides i dels altres temes, evidentment, importants, com és la governança i els valors. Cal dir que des del 2016, i segurament ja històricament, hem anat fent recorregut. En aquell moment vam desenvolupar entre tots i sota la direcció de la Direcció d'Estratègia i Planificació el nostre pla estratègic, el nostre nucli, el nostre nou univers clínic, i des del 2022, quan va passar una mica el Covid, vam readreçar aquest pla estratègic parlant del nucli 2025. Cal dir que darrerament li hem donat més força, li hem donat més intensitat, crec que s'estan fent les coses correctament. L'any passat, el 2023, vam signar aquest pacte de les Nacions Unides i sabeu que el pacte de les Nacions Unides, junt amb el nostre pla estratègic, que defineix aquest hospital, aquest clínic sostenible, aquest clínic pioner, aquest clínic proper i aquest clínic intel·ligent, crec que estem fent recorregut en aquest sentit i hi ha molts projectes a l'abast, molt dirigits amb el que avui parlarem, que és bon govern, valors i alhora sostenibilitat. És evident que és un espectre molt ampli. L'Anna ens explicarà amb més detall una mica el concurs i l'apertura que hi ha hagut de projectes en el marc dels ODS i en el marc de la sostenibilitat, que hi ha hagut molts projectes presentats en el món de la sostenibilitat, en el món del bon govern de l'hospital, i crec, repeteixo, que per l'hospital avui resulta absolutament cabdal tenir una direcció en aquest sentit, tenir un compromís en aquest sentit i poder una mica dirigir l'hospital i l'entorn global sanitari en un entorn sostenible, sostenible no només des del punt de vista ecològic, que òbviament també, ja sabem una mica les dificultats del món sanitari, sinó també amb el tema del bon govern, molt important per nosaltres, i amb el món dels valors. Amb el món dels valors, sabeu que l'hospital ja fa uns anys va definir la confiança, la gratitud, la generositat com els valors principals de la casa. Sabem que la pandèmia del Covid, crec que al final ens en vam sortir tots plegats gràcies a aquests valors, i defensem una mica la presència de valors dintre del dia a dia, dintre les relacions i dintre la feina que fem tots plegats. Per tant, per la meva part, agraïu-vos a tots plegats la vostra presència, la vostra assistència. Crec que hi ha un programa francament interessant i agrair a l'Anna i al seu equip, a l'Àngels i a la Maria, el fet de liderar tots aquests projectes. La podem felicitar perquè fa pocs dies el Congrés Mundial de Gestió Hospitalària van reconèixer una mica la feina de l'hospital amb un premi en el millor treball presentat en aquest congrés, i crec que s'està demostrant realment la força, la intensitat i la voluntat de l'hospital, liderada per l'Anna i el seu equip en aquest sentit. Per tant, per la meva part, res més, agraïu-vos la presència i donar la paraula a l'Anna perquè ens llegeixi unes paraules i a partir d'aquí doncs puguem introduir el primer ponent. Anna, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, doctor Campistol. Doncs, bueno, moltíssimes gràcies per estar avui aquí en el que volem aquesta jornada, doncs, que sigui un espai, doncs, per promoure aquesta cultura de sostenibilitat, compartir el compromís de l'hospital clínica amb el Pacte Mundial i l'Agenda 2030, i sobretot posar en valor aquests projectes que els professionals dins dels seus àmbits de treball amb el dia a dia doncs fan en relació a tot el tema de sostenibilitat. Aquest últim any, i d'acord amb el pla estratègic, com comentava el doctor Campistol, i aquest ferm compromís que té l'hospital amb la sostenibilitat, es va definir la política de sostenibilitat i ODS, no? On fa extensiu precisament tots aquests compromisos de la bona governança, d'una gestió ètica i de transparència, que integri, no?, aquest compromís amb els professionals, pacients i societat, i sobretot amb fent una bona gestió, doncs, eficients dels recursos, promovent i no, fent la prevenció i protecció del medi ambient en la seva activitat. I per seguir fent camí dins d'aquest marc, dins d'aquest context, sí que voldria destacar la gran fita que jo crec que d'aquest any, que ha sigut fer el primer informe de progrés del 2023 amb l'adhesió al Pacte Mundial, no? Aquest està coordinat des de l'àrea de RSC, però hem treballat de manera transversal en totes les direccions, i que doncs aquest informe és un acte, doncs, també de compromís i de transparència a la societat, i que us convido també, doncs, que el pugueu veure, que el podeu descarregar a la web i,
i poder veure'l. Doncs dins de tot aquest context, l'any passat vam organitzar 3 jornades, com deia el doctor Campistol. La primera va ser dirigida als professionals amb aquest objectiu de compartir doncs, aquestes bones pràctiques que es porten a terme en els àmbits, sobretot, de medi ambient, de caire social i de gestió, no? De com gestionaven per ser molt més eficients i com aquests contribuïen als objectius de desenvolupament sostenible. Dins d'aquesta jornada es va inaugurar la primera edició dels Premis ODS, on convidàvem els professionals, dèiem, no, l'eslògan de posar-se les ulleres, però era tenir aquesta mirada de sostenibilitat en els projectes. I fruit d'això vam rebre quasi a prop de 50 projectes, per tant va ser un èxit. La segona la vam fer més a nivell de sector, on vam parlar de temes de reptes i oportunitats, sobretot a les entitats i organitzacions que treballem en el sector de l'àmbit de la salut, i bueno, aquestes reptes i oportunitats que ens dona la sostenibilitat doncs, per millorar. I la tercera la vàrem organitzar ja a nivell estatal, a nivell de l'estat espanyol, on van participar 41 hospitals públics i que vàrem poder debatre doncs, temes de responsabilitat social. I bé, i la jornada d'avui doncs, l'hem volgut enfocar precisament a això, no? A la governança, als valors, no? Entesa no? com una manera de gestionar i de la importància que té. No? I que ha de ser un model de gestió basat en els valors com a pilars fonamentals de les organitzacions i ha de ser el motor que impulsi doncs, precisament aquest comportament ètic, no? I la responsabilitat i els compromisos dels professionals, creant així doncs, el que parlem sempre, no? Una cultura doncs, que fomenti la cohesió, la confiança, que és un dels nostres valors, i el sentit del propòsit que tenim. Amb els ponents que avui ens acompanyen, doncs, tindrem l'oportunitat d'escoltar la importància de tenir aquesta cultura ètica, coneixerem una empresa amb propòsit i veurem com el model de compliance té relació amb els criteris i factors de sostenibilitat, no tan important com són els temes ambientals, socials i, evidentment, de governança, i com aquests són necessaris per avaluar una empresa en termes de sostenibilitat i de responsabilitat social. Veurem també la gestió i l'importància de les relacions i les aliances públic-privat que portem a terme aquí a l'Hospital Clínic i com des de l'hospital, des del seu pla estratègic, s'impulsa precisament a l'Hospital de Valors, no? On fem partíceps doncs, diferents professionals, multidisciplinar, on volem treballar doncs, aquests projectes precisament per fomentar els valors. Entenent que tot això doncs, ha d'estar liderat amb aquest compromís ètic que parlem, no? I que els valors de la confiança, gratitud i generositat, que són els valors de l'hospital, ha d'estar integrada en la gestió diària. No? I tot i així, si ho aconseguim, doncs, arribarem a ser un clínic doncs, molt més proper, més sostenible, més pioner i més intel·ligent. Per tant, i tot això creant valor, perquè al final creant valor a l'hospital, però també als nostres grups d'interès i especialment doncs, als professionals, als pacients i a les famílies que treballem, no? O que treballem per elles. I per tant, doncs, per concloure, donarem pas doncs, a aquesta segona edició dels Premis, que també s'han presentat i que premiarem 6 reconeixements que van relacionats precisament amb els valors, la diversitat i el medi ambient. Per tant, moltíssimes gràcies i donaríem pas. Molt bé. Doncs, sí? Donarem pas a la Begoña Román. La Begoña Román és professora agregada de la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona. La Begoña ha centrat, entre d'altres, la seva recerca en l'àmbit de l'ètica sota dues perspectives. La qüestió dels fonaments des d'una perspectiva deontològica, kantiana i dialògica. I l'ètica aplicada, la bioètica, els serveis socials i la intel·ligència artificial. Presideix actualment el Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya, és vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya, del Comitè per la Integritat de la Recerca de Catalunya, del Comitè d'Ètica Assistencial i del Comitè d'Ètica de Recerca en Medicaments, tots dos de l'Hospital Clínic. Gràcies, Begoña, quan vulguis. Bé, molt bon dia, molt agraïda per la confiança i per tornar-hi aquí on participo amb aquests dos comitès del Clínic. No projectaré res, així que aprofiteu per mirar tot el lluny que pugueu, perquè anem una miqueta malament de vista. Però sí que escolteu més o menys el missatge que m'agradaria compartir amb vosaltres, amb aquest títol de cap a una cultura ètica més enllà del professionalisme. I per
mica transmetre el que voldria compartir amb vosaltres, dividiré la xerrada en tres parts. En la primera, vull explicar el títol, això de cap a una cultura ètica i per què més enllà del professionalisme. En la segona part, me vull centrar en la importància d'això de la cultura ètica i per què el concepte d'integritat exigeix que jornades com aquestes vagin posant la juntura, anar ajuntant elements que en principi han crescut una miqueta disgregadament, com és per una banda el bon govern, la transparència, altra vegada la sostenibilitat, altres valors, no? I una mica la importància de la integritat de totes aquestes accions i polítiques. I acabaré amb una tercera part, més en un com, perquè normalment els que es dediquem a filosofia ens critiquen de que sempre estem fent volar coloms i que estem especulant. M'agrada començar algunes xerrades demanant disculpes per si algú té mals records de la filosofia. No va ser culpa d'ella, segurament no la vam explicar a la data adequada i no se va entendre per quina raó aquesta gent, aquests homes del segle dels grecs o de Kant havien d'estudiar-se amb 17 anyets. No? Veureu que la filosofia no és una altra cosa que pensar el nostre temps, que pensar el nostre temps, i que la ètica o filosofia moral és un pensar el nostre temps precisament per abandonar determinats hàbits i costums, per regenerar uns altres que s'estem oblidant i descobrim el valor de les coses quan les estem perdent, i la més interessant, que és crear valors i crear morals. Bé, anem a la primera part. El títol, cap a una cultura ètica, és que no la tindrem mai consolidada, perquè viure en societats com les nostres, tan accelerades, on les dinàmiques són tan ràpides, quan tinguem una cultura ja assentada i més o menys consolidada, no podrem descansar. Haurem de tornar a... perquè això va molt ràpid. Entre altres coses, gràcies a, i per culpa de, la incidència de la tècnica en ella. És molt important, per tant, aquesta preposició d'és cap a una cultura ètica. I aquí m'interessa, com deia el Josep Pla, aquí el que especifica, i el més important no són les substàncies, sinó els adjectius. La cultura ètica, perquè una organització mafiosa cultura també en té. Què és això de cultura? Cultura ètica. Doncs la cultura ètica la definiré ras i curt com un ethos organitzatiu. Què vol dir això de ethos, que és d'on ve la paraula ètica? Doncs la teva manera de ser. La teva manera de ser i la teva manera de comportar-te. On està aquí la dificultat afegida? Doncs que no és la reflexió típica d'una persona que més o menys està forjant la seva identitat i està forjant el seu projecte de vida, perquè l'ètica va d'això, de la recerca de la vida bona. I és important aturar-se en això, perquè s'ha enfocat l'ètica massa amb la gestió de dilemes, amb la gestió de problemes, i l'ètica és fonamentalment la recerca de la vida bona. Abans que reactivament resoldre problemes, està propositivament mirar de millorar-nos la vida. I una vida bona és una vida dedicada a la recerca de la vida bona. I això ho fem també en l'àmbit laboral, en l'àmbit professional, en l'àmbit de l'assistència a persones, com és el cas d'un hospital. No? Per tant, una cultura ètica seria una reflexió sobre el tipus d'organització que volem ser. Per què volem ser coneguts i reconeguts? I clar, com que això és una organització, no és la suma dels individus. I per això parlava de més enllà del professionalisme. I aquí tenim el primer repte. Com és un hospital que s'ha dedicat i es continua dedicant a l'assistència, a la recerca i a la docència, les ètiques professionals se donen per suposat que la gent ja ve formada i més o menys motivada de casa, perquè té això que s'anomena una vocació. I per tant, més o menys tenim, en l'àmbit de salut, crec que es pot dir que en general s'ha fet un sistema sanitari potent i tenim un hospital clínic potent perquè hi ha hagut moltíssima consciència professional de vocació, i no de boquilla, sinó de veritable voler dedicar-se tants anys a estudiar i estar contínuament actualitzat i, efectivament, de posar-se a disposició d'un servei i d'un servei públic. Això de posar el cervell al servei en l'àmbit assistencial no calia recordar-ho perquè era molt clar. S'estudiaven molts anys perquè se tenia consciència de servei públic. Clar, i això és una condició necessària al professionalisme, però no suficient. Per què? Perquè com que una organització no és la mera suma d'individus i tampoc es pot pasturar gats, perquè no es deixen pasturar,
perquè els gats tenen vides independents i tenen 7 vides. I es tracta de que una organització hagi, el que diré en paraules de Wittgenstein, un cert aire de família. La millor metàfora que se m'acut per parlar d'un ethos organitzatiu en el que anem tots a una respectant les distintes professions, on se treballa total quality management, la qualitat total, però no s'identifica senzillament amb la qualitat assistencial de la teva professió, la millor metàfora és la de l'orquestra sinfònica. Cadascú d'una orquestra sinfònica ha de ser un virtuós. És l'única paraula que queda de l'etimologia llatina virtut. La paraula virtut es va perdre pel camí. Fins al segle XIX no trobareu la paraula valor. Quan apareix, s'identifica amb valentia, amb coratge, però no en la que avui significa de valors. I sempre apareixia la paraula virtut. I què se va perdre quan es va canviar la paraula virtut per valor? Aquesta és una reflexió interessant. Doncs que el valor és un ideal pel qual et vols caracteritzar i val la pena explicitar-los. Gratitud, generositat, confiança... Però a mi el que m'interessa dels valors és que aterrin, que s'incorporen, que s'encarnin en la manera de fer i no d'una oreneta que no fa estiu, d'un professional, sinó que això influeixi en tota la manera de fer, que es noti que hi ha un aire de família, que aquí hi ha una manera de fer que ens caracteritza. El caràcter de l'organització, això és la cultura organitzativa. L'orquestra sinfònica se caracteritza per un virtuós d'un instrument musical, perquè toca excel·lentment. Llavors, quan les virtuts se perden, se queden els valors com ideals, però se perd això d'incorporar-los i això de concretar-los, no? Igual que se va perdre alguna cosa pel camí quan en la triada francesa van substituir la fraternitat per la solidaritat. Alguna cosa en la traducció és una certa traïció. I quan es perden paraules morals, es perden qüestions importants de coses, també. Clar, ens tocava recuperar les virtuts i ho estem recuperant per la cultura ètica. És a dir, es tracta de que l'orquestra sinfònica tingui virtuosos d'un instrument musical. El toquen excel·lentment, sens dubte perquè tenen vocació, si no, no s'arriba al nivell d'excel·lència. Però el toquen quotidianament, perquè quasi s'identifiquen. No de tant en tant toco la guitarra, soc guitarrista. No de tant en tant faig d'això. Hi ha una certa identificació i un cert orgull de pertinença. Per tant, la cultura ètica és una... Com diu la paraula, ve de cultiu i, per tant, implica un conrear, un tenir cura de la terra i sap que com tota terra està viva i, per tant, està a la intempèrie i has d'estar molt atent a les circumstàncies i, per tant, estàs contínuament havent de tenir cura. No hi ha un moment en què pots descansar perquè ja ho tenim tot ben curat, perquè té una intempèrie o una tempesta com la Covid i t'ho desmorona tot i hem d'anar mirant de crear això, una nova resposta a una intempèrie. Per això la cultura és viva, però és una cultura ètica de l'organització. I nosaltres no la podem identificar sense més amb un agregat d'individus. Una orquestra sinfònica requereix tenir instrumentistes magnífics, excel·lents professionals, però que toquin la mateixa partitura i que tinguin consciència per a qui toquen i que sàpiguen si és allegro ma non troppo o és més lent, i que el públic també te canvia, i que nosaltres hem decidit que ara és una atenció centrada en la persona. L'acudit és fàcil, i en qui estaven centrats abans. Però és obvi que estaven molt centrats, segurament, en el desenvolupar la meva professió, en desenvolupar el prestigi de, en tenir premis, i a vegades et pots desorientar i oblidar-te de quina és la missió, l'encàrrec, el teu propòsit de la teva organització. Doncs la cultura ètica ve a recordar-te que cal prioritzar l'ètica cívica, una ètica mundial, on el dret a la sanitat, un dret a ser assistit, és universal i, per tant, ens ho creiem i, per tant, fem la transferència de coneixements, perquè aquí se fa molta i molt bona recerca, perquè no hi hagi waste of knowledge, que no se trigui molt en arribar des del que coneix al que arriba el pacient, perquè aquí fem docència, transferim coneixements als nous futurs professionals i perquè aquí se fa moltíssima assistència i volem generar confiança en que posem el servei al seu servei. I tot això, no un individu particular que va per lliure, sinó això caracteritza el clínic. Clar,
Però perquè hi ha dificultats? Perquè jo crec que a nivell professional això s'ha aconseguit, però no sempre s'ha aconseguit a nivell d'ethos organitzatiu. I a vegades posem i encetem el tema de la sostenibilitat i ens dediquem a ODS, per altra banda el tema del bon govern i ens posem en transparència amb una sèrie de normatives i compliance i després comencem amb els valors. I és com una mica de... cadascú va per, una mica per el seu derrotero. Ja. I és molt important la consciència de la cultura d'una mateixa organització i, per tant, que hi hagi el que s'anomena integritat, que vol dir ser d'una peça, ser compacte. I, per tant, que el bon govern, la sostenibilitat, els valors, a l'hora de gestionar-ho, està bé dividir-ho, però qui en divide venceràs. Per tant, és molt important integrar-lo. Integrar-lo. I això és difícil, entre altres coses, perquè moltes de nosaltres tenim clara la consciència d'ètica personal, on el criteri fonamental per prendre decisions en la teva intimitat és la teva qualitat de vida o la felicitat, i això més o menys ho tenim més o menys clar. També hem treballat força bé l'ètica professional, els codis deontològics, la recerca de l'excel·lència, d'ahir ve virtut, ara té, a la recerca de l'excel·lència. Per tant, tenim professionals bons amb consciència d'excel·lència. Però ens hem oblidat de les dues ètiques que són les prioritàries. I això és lògic en una societat que, sense voler-ho segurament, s'ha deixat imbuir massa per una antropologia massa liberal. I se'ns ha oblidat que hi ha dues ètiques per sobre de la personal i la professional, que són la cívica i l'organitzativa. Tota persona té les quatre ètiques. Però la personal, més o menys, la tenim clara, la professional la vas adquirint conforme vas entrar en una professió i en una tradició i en una comunitat de bones pràctiques, però se parla bastant poc de l'ètica cívica, que té com a criteri la dignitat i la justícia, i menys encara se parla de l'ètica organitzativa, que té com a criteri la qualitat total, perquè ha de tocar bé tots els instrumentistes, i ha de funcionar la informàtica, i ha de funcionar-te els quiròfans, la neteja, i t'ha de funcionar bé la informàtica, i el treball social i enfermeria, i són molta gent tocant tots la mateixa partitura, però cadascú des de la seva especialitat. I això, insisteixo, és difícil i genera conflictes d'interès. I quan la gent fa els seus famosos DASI, declaració d'absència de conflicte d'interès, i li preguntes, vostè té conflicte d'interès? I la gent no en té. Clar, la pregunta és, i què és un conflicte d'interès? Quan tu priorices la teva ètica personal i professional per sobre de la cívica i l'organitzativa. I tens clara quina és l'ètica cívica? I tens clara quina és l'organitzativa? I crec que no. Perquè la majoria de les persones tendeixen a prioritzar la seva ètica personal i professional. I quan prenen decisions volen millorar la seva carrera professional i volen millorar la seva ètica personal, la seva qualitat de vida i la seva qualitat assistencial. Que és una condició necessària, però no suficient. Per què? Primera, fonamental. Perquè tu no exerceixes la professió en la teva casa, en la teva paradeta particular, amb tots els meus respectes. Tu l'exerceixes en un hospital on té un pressupost, té un organigrama, té unes prioritats, unes preferències, unes maneres de fer, on s'han de respectar horaris, s'han de respectar moltes coses. I pequem amb la consciència de pertinença, sobretot en determinades generacions de les quals després parlaré i jo defensaré els joves. No penseu que caurem en el parany de sempre, no? Perquè la problemàtica intergeneracional sempre ha estat un veritable problema des dels grecs. Però hi ha un problema en paraules com sentit de pertinença, consciència de pertinença i, si no, hi ha lleialtat institucional. Són coses que s'agafa l'urticària nietzscheana als joves quan ho senten. O ho sentiu. Perquè bueno, jo he estudiat molt i jo vull guanyar-me molt bé la vida i jo. I l'ètica personal i l'ètica organitzativa tenen com a prioritat el nosaltres. Primera persona del plural. I la nostra és una primera persona del singular i que hi de lo mío. I per això no s'entén molt bé què significa conflicte d'interès si no s'entén molt bé que és una cultura ètica. Dit això, primer, l'ètica cívica és una organització al servei de la ciutadania, a un dret com és l'assistència a la salut, el dret a la sanitat.
En segon lloc, l'ètica organitzativa, perquè no és el meu xiringuito particular. Estic treballant per a una organització. Però, evidentment, no hi ha grans organitzacions sense bons professionals. I la persona ha d'entrar-me tota ella allà on va, entra la seva ètica personal. En l'ordre dels factors adultera el producte. I la cultura ètica és aquesta consciència de pertinença, aquesta consciència de lleialtat a la ciutadania, perquè ens devem a ells, transferim els coneixements a ells, però també consciència de que jo exerceixo la meva professió en aquest hospital. I si fos un altre, amb una altra ideologia, amb uns altres requisits, seria una altra manera com jo assisteixo als meus pacients. Per què és important? Anem a la segona part. Per què és important parlar d'aquesta cultura ètica? Per què? Jo crec perquè aquí ens volem caracteritzar com a hospitals. No m'interessa només que aquest professional estigui ben valorat. No m'interessa només que aquesta infermera o aquesta treballadora social o aquest cirurgià estigui molt ben valorat. M'interessa l'ètica de tota l'organització, que funcioni tot. Des de la persona que neteja fins a la unitat d'atenció a l'usuari. I això significa que tinguem consciència de la identitat. De la identitat. Es tracta de que els grans agents de canvi són les organitzacions al segle XXI. I anem mal de confiança. És una societat descreguda, és una societat desconfiada, és una societat conspiranoica i ens hem de guanyar a pols la confiança, entre altres coses perquè no hi ha cap teràpia que funcioni sense aliança terapèutica. I l'aliança terapèutica comença amb l'aliança amb el teu professional, però no sempre podràs triar el teu professional, és confiança a... és el clínic. I és el clínic, i confio perquè saben fer i tenen una manera de ser. I aquesta és el que m'importa. Les dues coses. Posen el seu cervell al servei, a disposició, generositat, però, sobretot, tenen una manera de ser, de tractar, de comportar-se, per la qual es volen caracteritzar. I això, no només amb els pacients, que això queda més o menys clar, atenció centrada en el pacient, sinó també amb tots els grups d'interès. Com te relaciones amb fora, amb els teus proveïdors, amb altres universitats, amb altra gent amb la que col·laborem, després parlarem de la col·laboració público-privada, però també dintre, amb els professionals. I no es pot donar fora el que dintre no n'hi ha. I aquí hi ha un tema que voldria aturar-me un momentet del per què és important donar-li importància, valga redundància, als professionals. Perquè el concepte de representar a l'hospital no sempre està molt clar. Una de tenir clar que, a part de portar el nom a la bata, tu representes a un hospital, conscient o inconscientment. I com representar si jo no conec? Doncs això es baixa, s'aterra, dient que és molt important que la gent participi en els valors pels quals es vol caracteritzar. És molt fàcil fer un codi de valors. Venen els de SADE, ven una professora d'ètica i t'hi diuen, fem un pot i te surten els valors que te surten. Això és fàcil, ho penges en la web i ja està. El procés per la qual s'ha fet un procés de triar els valors és un procés de reflexió. Per quins valors em vull caracteritzar? Perquè tu pots obligar a fer compliance jurídicament, bon control, bones incentius, pots obligar a fer. Però ve d'aquí l'avantatge de l'ètica, cultura ètica. Tu pots obligar a fer, però no a que ho vulguin fer. I quan la gent fa, però no ho vol fer, la qualitat es ressenteix. I la confiança més encara. Quan he de parlar de les quatre ètiques, la personal, la professional, la cívica i l'organitzativa, tenen criteris diferents, però la persona és la mateixa, la que entra tota ella allà on va. El criteri de l'ètica personal hem dit la felicitat i la qualitat de vida. L'ètica professional, la qualitat del servei que tu te compromets a donar, com a infermera, com a informàtica, com a arquitecta. L'ètica de l'organització és la qualitat total, ha de funcionar-te l'orquestra sinfònica, que toca per al públic. Però l'ètica cívica és la dignitat i la justícia. Doncs bé, resulta que quan jo parlo d'aquesta ètica de l'organització, quan jo parlo d'aquesta consciència de pertinença, jo he de tenir molt clar que és un hospital en el que se valora l'excel·lència, se reconeix l'excel·lència,
se cultiva i se reconeix, però no és igualtat per a tots. I aquí és on haurem d'entrar-hi de seguida a per què és important que se participi en un codi d'ètica? Perquè prenguin consciència de pertinença. Perquè prenguin consciència de que representen a una institució. I si una treballadora social fa mala praxi, no fa malament només al treball social, fa mal a tot el clínic. Malgrat que no fan treball social. Però resulta que aquesta consciència de pertinença, més enllà de nosaltres, això no sempre s'ha educat. I com que l'ètica de l'organització també treballa en la qualitat total, què és qualitat? Doncs vet aquí que la qualitat no és satisfacció de les expectatives del client. Perquè en la societat del coneixement, i som un hospital que treballa amb coneixement, el client no té ni la més remota idea, sovint, del que pot esperar d'una teràpia. Cal que li ensenyem, cal educar les expectatives del pacient. Som un hospital on la docència és molt important i la pedagogia ho ha de ser més. La qualitat és la satisfacció d'expectatives fonamentades en veritat, perquè treballem amb evidències i amb justícia. Amb evidències, amb proves i amb justícia. I per tant, caldrà explicar als professionals també què es pot esperar d'un hospital. I aquí ve les tres preguntes de la qualitat. De la qualitat total, per a crear cultura ètica. Què esperes d'aquest hospital i a nosaltres ens agrada que ho esperis? Què esperes d'aquest hospital i a nosaltres no ens agrada que ho esperis? I la més interessant, perquè aquí es xifra la innovació, què no esperes d'aquest hospital i a aquest hospital l'agradaria que esperessis? I a la inversa, què esperen de mi com a professional i a mi m'agrada? Què esperen de mi com a professional i a mi no m'agrada? I què no esperen de mi com a professional i a mi m'agradaria que esperessin? Com esteu veient, el més important d'una cultura ètica és que és una organització pensada i pensant, en la que ens parem a pensar junts per quins valors ens volem caracteritzar i quines polítiques posarem en marxa i les avaluarem per veure si sí o si no. Per què? Perquè els grans agents de canvi són les organitzacions, perquè els professionals sols no podran fer exercicis d'assistència de la qualitat que mereix, que és un treball en equip, i perquè no ho podrem fer sense confiança en que estan en bones mans i bons serveis i, per tant, en un hospital que té una determinada reputació. I allà tothom treballa a l'uníson, amb un, insisteixo, aire de família. I com ho farem, això de la cultura ètica? Bueno, ja he dit una, participant en l'elaboració dels valors, perquè es pensi què tipus d'hospital es vol. Però hi ha més coses. L'excel·lència no es pot exigir, però s'ha de premiar, reconèixer, i això és el que estem fent avui, reconèixer i premiar bones pràctiques. Per què l'excel·lència no es pot exigir? Perquè això des d'Aristòtil se sap, l'excel·lència ve de la virtut, se sap que es pot exigir la deontologia, aquests mínims d'obligat compliment per a qualsevol professional, que si no compleixes és negligent. I no ser negligent és relativament fàcil, a part que jurídicament és obligat. Però l'excel·lència és fer-ho el millor que puguis. En una societat del coneixement accelerada cal estar-hi contínuament al dia per l'obsolescència ràpida de les lleis, dels coneixements, de les aplicacions, i estàs contínuament havent-te de forma. Havent-te de forma. Clar, no és el mateix quan tu tenies 24 anys i surts amb tota la vocació de la facultat de Medicina i entres i tens tot el temps del món que quan comences a tenir una criatura o tens la mare malalta o tens algunes problemàtiques afegides o estàs fent un màster, a més de... I no es pot exigir perquè deia Aristòtil que l'excel·lència és relativa a cadascú de nosaltres. Però que no es pugui exigir no vol dir que no s'hagi de premiar, reconèixer i compensar. I nosaltres hem entès malament que una societat que treballa amb consciència de pertinença no vol dir cafè per tots, aguachirli per tots. Cal saber conèixer què és l'excel·lència, reconèixer-la i tenir polítiques de reconeixement i saber qui mereix més. I això què requereix? Pues algunes virtuts. Que anem una miqueta fluixos a part de qüestions de la confiança. Si ho presento en cau, la paraula vici no ha mort, la virtut sí, que és el contrari. La paraula vici no ha mort, és més difícil d'erradicar els vicis, però la virtut sembla ser que és més fàcil d'erradicar-les. Si jo dic que hi ha tres vicis que són universals, que no ens agraden, diria com a mínim tres en l'àmbit professional. Una és la mandra, l'altra la covardia,
de confrontar i dir a la gent la veritat, a l'hora d'avaluar el desempenyo, això és important fer-ho, perquè hi ha gent que està encantada de conèixer, gent que viu de rendes, de lo que va ser en el passat, però ja no està tant. La mandra, la covardia i la indiscreció. En el món grec, la paraula temps no és només cronos, tenen quatre paraules per anomenar temps, però a mi m'agradava molt el kairos. És molt important en l'era del bon govern la transparència, però què és de transparència i què de confidència? La indiscreció, el do de l'oportunitat, de quan se dona aquesta informació. En clau vici són mandra, covardia, indiscreció. En clau virtut és franquesa, és coratge i és discreció. Doncs bé, això ha de formar part de la cultura, perquè no hi ha confiança sense aquestes tres virtuts. I jo necessito com premiar a la gent que se caracteritza per la seva manera de ser, per seu saber fer i per la seva manera de ser. I a més, ho fa volent, no perquè s'ha de fer, ho fa volent, crea realment qualitat. Doncs bé, cal reconèixer els excel·lents. I vet aquí que solem fer un error bastant garrafal en totes les organitzacions. Jo vinc de la universitat i també passa. És conegut aquell acudit de quina diferència hi ha entre estar implicat i estar involucrat. En un plat on hi ha ous ferrats amb bacon, la gallina s'implica i el porc s'involucra. La gallina posa els ous i se'n va. I el porc t'ho dona tot. Jo reivindico el fuet, eh? El porc t'ho dona tot, te deixa la vida i sovint me condenes a la porca misèria. Què vull dir? Ras i curt, que millor viu el que pitjor treballa. Amb certa complicitat de, ja saps com és, ell és així. Això fa mal a una cultura. Per què? Perquè se va contagiant, la poma podrida se va contagiant la poma. Però la poma no només se podreix o se magnifica perquè un individu ho fa. No, no, cal tenir cura d'això i cal el coratge de treure aquesta poma. No de dir, bueno, és així. I cal la franquesa de dir, no estàs fent bé el teu projecte. També és veritat que sabem que quan un objectiu se transforma en una mesura, se corrompe l'objectiu. Direcció per objectius és un greu problema, perquè ara tothom farà aquest objectiu no perquè realment se'l cregui, sinó perquè està compensat d'alguna forma. Per tant, aquí hi ha una gran dificultat per gestionar la cultura. És difícil. Difícil perquè, sobretot, no se tracta de que la gent faci, sinó de que tingui aquesta consciència de servei i de pertinença com a organització, aquesta lleialtat institucional. I això implica no només reconèixer bones pràctiques, les bones pràctiques també són reconèixer les dolentes, perquè som humans i se quedaran obsoletes, ho farem d'una altra manera millor, inèrcies. És molt important conèixer les bones pràctiques, reconèixer les dolentes per a canviar-les, però més important és promoure el professional, reconèixer el professional, i anem al tema, i seleccionar el professional. Seleccionar el professional. I que li preguntes a la gent, per què vols treballar en el clínic? Obvi, perquè és tècnicament el millor hospital. Però aquí s'ha de viure bé. Aquí s'ha de viure bé. I vet aquí que comencem a tenir una generació de joves que jo ahir es defensaré. M'he trobat amb algunes amigues infermeres i metgesses que em diuen, és que el primer dia ja m'estan preguntant quan tenen les vacances. Jo no, això no ho veig tan malament, perquè crec que nosaltres, jo faré 60, hem estat una generació addicta al treball. I això és una addicció, eh? És una addicció, i cap addicció és bona. I a més, ells, aquesta generació han vist els pares i les mares i diuen, bueno, jo no vull ser com tu, eh? Perquè no, no, jo no vull, a mi el treball m'agrada, però tant no. Però a més han d'anar al gimnàs, han de viatjar, volen també viure la vida i en això crec que no ho fan malament. Però tenen una altra cosa que no és tan bona i és que s'han preparat molt, és veritat, eh? S'han preparat molt, han estudiat molt i la paciència és la mare de la ciència i la nostra és una societat impacient. I volen de seguida estar on tu estàs. Volen ràpid, ja, i quan m'ascendiràs, no? I, per tant, el xoc intergeneracional està garantit en la cultura ètica.
i per això us he avançat, que quan jo parlo de consciència de pertinença o de lleialtat institucional, li entra la urticària nietzscheana i dice, que esta me está hablando yo y que hay de lo mío, i quan aquí no prosperi, jo me n'aniré. Ahir ens toca als seniors fer un treball de cura. De cura. I la primera cura comença per l'autocura. Aquí se viu bé. Perquè la qüestió de l'ètica no només és posar traves al mal. La cultura ètica parla de fer tot el possible per treballar a gust, viure bé i tenir sentit de per què ho fas. Deia Nietzsche que qui té un per què suporta quasi qualsevol com. I crec que en les cultures contemporànies ens hem fixat molt amb els quès, amb el com, amb els protocols, amb els objectius, i sovint oblidem el per què. I d'això va l'ètica. La moral és viscuda, l'ètica és pensada. La moral pregunta què haig de fer, la resposta és una acció. Però l'ètica pregunta per què ho haig de fer. I la resposta és un argument. Una cultura ètica és una cultura que argumenta, que es para a pensar i que la gent participa dialògicament en les propostes. Tot el contrari d'una societat en excés jeràrquica, en excés d'obediència deguda i en excés, diguem-ne, ho deia Maquiavel en El Príncep, fuig sobretot dels aduladors. És una societat pensada i pensant on la gent participa en com pot millorar la seva pràctica, com pot millorar la seva feina, perquè se sent part, se sent part, se sap part, i per això participarà. És un canvi cultural interessant perquè costa molt formar un professional i se'ns van molt ràpids. I no només del clínic, se'ns van del país. I aquest és un repte com a país que tenim de que la gent se'n quedi. I el motiu pel qual les persones se queden en una organització una vegada han assolit un determinat càrrec i un determinat sou, sabem que no és el sou, és el projecte i com es viu en aquella organització. Es tracta de llarga vida a l'organització i la millor manera de fer-ho és llarga vida al tipus de relacions que establim dintre i fora. Però el que més a mà tenim nosaltres és precisament amb els professionals. Però quan ens establim amb els altres, poder-los vendre amb franquesa el que realment sabem fer, el que demanar ajuda quan no ho sabem fer i ens aliem amb ells, i això significa valorar molt els recursos morals que tenen que veure amb la cura, amb la recerca de la vida bona, amb la promoció de les persones que valen, amb la franquesa de dir-los no estàs tan bé com tu pensaves, en el combat contra la mandra i sobretot amb el desig de gestionar els riscos que suposa prendre decisions en una societat realment accelerada, realment vertiginosa, on el futur ha de ser un lloc al que voler arribar-hi i no senzillament un lloc negre en el que ningú vol pensar. No podrem pensar en el futur de les organitzacions si vivim en una societat absolutament desmoralitzada i sempre desesperançada. Acabo. He intentat transmetre algunes idees de lo que són una cultura ètica i per què no basta amb el professionalisme. Però les idees s'estenen, se transmeten i se comparteixen. Però com deia el filòsof espanyol Ortega y Gasset, les idees se tienen en les creences s'està. Es poden transmetre les idees, però nosaltres som una societat discreguda i per això tan desmoralitzada. Cal sempre fer-se la pregunta en qui creus i si tu això te ho creus. I és important creure en què és possible forjar una cultura organitzativa en un gran hospital com el Clínic. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. No sé si teniu... Aprofitem un moment, no sé si algú té una pregunta ràpida. Aprofitem que tenim la Begoña aquí. Sí. Begoña, una pregunta molt ràpida per la meva part. Ens convidaves quan començaves a parlar a mirar, no?, més enllà, a mirar una mica al futur, a mirar a l'horitzó. En aquest futur on la intel·ligència artificial, la digitalització està cada vegada més present, no?, en un entorn sanitari com el nostre, l'ètica com ens pot ajudar? És tot un tema, el de la intel·ligència artificial en l'àmbit mèdic, però jo diria que hem de... Tres coses dirà, molt breument. Primera, fugir dels extrems, això és Aristòtil,
La virtut és un terme mig entre dos extrems, que són dos vicis, per excés i per defecte. Qui és l'excés? La tecnofília. I qui és el defecte? La tecnofòbia. Fugim d'això i ara trobem, primera idea, en quina pràctica s'inserirà l'intel·ligència artificial. No parlem de la intel·ligència artificial. En quina pràctica, amb quina finalitat, són magnífics assistents. Podem fer magnífica medicina de precisió. Per tant, que entrin en aquelles pràctiques com a assistents, per què? Primer, perquè són magnífics assistents. Per a començar, no se cansen. I segona, dominen moltes dades. Per tant, en qüestions tècniques, que és només de dos i dos són quatre, no cal prendre gaires decisions. Ahir, que ens serveixin. Quan caldrà prendre decisions? Quan és possible que hi hagi biaixos, quan cal tenir en compte contextos. Primera idea, per tant, mirar en quina pràctica, en quina és la finalitat per a la qual introduïm aquesta intel·ligència artificial. Segona, la necessitat i la proporcionalitat. La IA té impactes, impactes mediambientals, impactes ecològics, socials i també té impactes econòmics. La necessitat i la proporcionalitat. És necessari això? És necessari per anar a fer classes tenir un QR per entrar-hi a fer la classe? Perquè és que no vaig poder fer la classe perquè no portava el mòbil. I deia, com és que no porta el mòbil? I dic, perquè és que jo vaig a fer classe i quan vaig a classe no porto un mòbil. Però és que si no té el QR no entra. I dic, pues digue-li a la coordinadora que no podré fer la classe perquè no entro. Però era necessari haver de... I dic, bueno, jo, la meva facultat està en el Raval i per robar no serà en el Raval. Vosaltres esteu un eixample dret, així vaig dir. Però bueno, al final me van haver de renyar perquè no portava el QR per fer classe. No? Era necessari, era proporcional. Però la més interessant, la tecnologia media no és mai axiològicament neutra. Allà on entra, transforma les relacions. Jo crec que serà magnífic que la intel·ligència artificial me pugui fer un diagnòstic de càncer molt abans perquè domina moltíssims patrons, si m'ho has esbrinat abans, fins i tot sense comprensió, ja? Però m'ho ha encertat. Famós és competència sense comprensió. Però no serà un robot, o no fora bo que fos un robot, qui me donés el diagnòstic. Caldrà sempre que hi hagi el human touch. I una última, però no menor, mirem a veure si delegant tant amb els assistents d'intel·ligència artificial ens descapacitem nosaltres. És a dir, volent humanitzar tant a l'intel·ligència artificial per a que s'assemblin a nosaltres, acabem perdent nosaltres capacitats humanes. Serà un luxe que ens cuidi un humà, perquè acamparan els robots assistencials que poden ajudar i molt a donar de menjar, però nutrir-se no és només menjar. I ahir caldrà el plus de companyia que caldrà, mentre el robot està donant-li de menjar molt eficaçment, igualment serà important perquè l'acte de menjar continua sent un acte simbòlic, social, no només és de nutrició. Tot un tema aquest, i per tant no m'he donat molt temps a entrar. Moltes gràcies. Donem pas ara a la següent taula. Convido als ponents a que puguin anar pujant. En aquesta taula tindrem l'oportunitat de conèixer com es treballa per alinear tota una organització amb el seu propòsit de la mà del Mario Rivirosa, CEO de Ferrer, també com es relaciona la sostenibilitat i els criteris ESG, amb el David Velázquez, de la SAD Law School. També parlarem de la importància de la gestió ètica en les relacions público-privades, de la mà del Marc Roda, cap de l'àrea de serveis jurídics de l'hospital, i també com estem treballant l'Hospital de Valor des del Pla Estratègic Nucli, de la mà del David Font, director d'Estratègia i Planificació. Comencem amb tu, Mario. El Mario és llicenciat en Administració d'Empreses i MBA per ESADES, s'uneix a Ferrer el 2016 com a director de Pharma i el 2018 passa a exercir el càrrec de conseller delegat. Des de llavors, la companyia ha emprès una profunda transformació cultural i de negoci amb l'objectiu de generar un impacte positiu a la societat. I és que, segons exposa la companyia, el negoci farmacèutic per a Ferrer no és un fi en si mateix, sinó un mitjà per generar canvis socials substancials. El Mario ens compartirà què significa ser una empresa amb propòsit. Mario, si vols... Bueno, preparo la presentació. Molt bé, bon dia. Moltes gràcies, Àngels, Anna, tu com a pistol. Un plaer estar aquí. Us presento els activistes de Ferrer, així és com anomenem a la gent que treballa a Ferrer.
Aquí és un dia de tants altres que passen dintre de la companyia. Es van posar tots la samarreta, diguéssim, del puny nostre activista, se'n van anar, en aquest cas, a la parròquia de Santa Anna, van estar entregant menjar sense sostres, famílies necessitades que passen cada dia per allà, menjar que hem preparat en les nostres cuines industrials, on a data d'avui estem fent 1 milió d'àpats per totes aquestes persones que necessiten doncs, aquesta alimentació, que d'altra part és una alimentació, no són quilos de macarrons, sinó que són alimentació, diguéssim, equilibrada, seguint el menú Harvard, no? Que té totes les seves components de proteïnes, vegetals, carbohidrats, etc. I que amb molt esforç doncs, estem fent cada dia. Aquesta és una de tantes coses que es fan dintre de la casa, però això és habitual. Això és habitual. I per tant, no són només generació de diners i que a través dels dividends doncs, després fem donacions i amb això dient que som una empresa de propòsit. És molt més que tot això. Us deixeu que us expliqui una miqueta. Abans de res, doncs, pels que no estiguem situats, doncs, Ferrer és una empresa de capital privat, una empresa pertany pràcticament al 100% a Sergi Ferrer Salat. Estem aquí a Barcelona amb la seva seu central. Fem des de desenvolupament, fabricació i comercialització. Per tant, estem integrada verticalment. Els nostres productes estan en tot el parc que té color, vol dir que els nostres productes estan presents en tots aquests països, més de 120 països, amb presència directa en una vintena de països, amb les nostres pròpies organitzacions. Empleem a 1.800 persones i fem una facturació del voltant de 650 milions d'euros. I això és tot el que explicaré de lo que és la farmàcia. Ja no explicaré res més de farmàcia perquè avui estic per explicar una altra cosa. Fa uns anys vam començar a través del 2018, a partir del 2018, a fer una reflexió, també perquè jo portava 2 anys a la casa i havia escoltat molt el Sergi. Quan un escolta el Sergi, escolta el propietari, se n'adona que a ESADE, quan jo vaig estudiar, sí que t'expliquen que et deus a l'accionista, no? i que l'accionista el que vol és diners, no? Vol el retorn de la inversió. Entres a la teva primera companyia i dius, sí, sí, és exactament així. Entres a la segona, on guanyen molts més diners que la primera, i dius, bueno, sí, però ja notes que volen alguna cosa més. I entres a Ferrer i te n'adones que no va exactament de diners la cosa. Ell se sent una persona afortunada, però afortunada simplement perquè va néixer on va néixer. I només perquè va néixer on va néixer doncs ha gaudit de certes coses que la immensa majoria de la població mundial doncs no gaudirà mai. Quan això ho junta amb totes les desigualtats socials cada vegada creixent que existeixen en el món, amb l'urgència, diguéssim, de la injustícia climàtica que estem vivint, doncs no és que senti la responsabilitat de fer coses envers la societat, és que sent una obligació moral i ètica com a empresari de contribuir. Som molt crítics a Ferrer amb tot el que passa a nivell català, espanyol, europeu, on, diguéssim, les acumulacions de riquesa no es critiquen. És a dir, donem per acceptat que si hi ha una família que ja està guanyant molts diners, doncs creï el seu propi family office i encara vetlli per aviam si la novena generació que vindrà per darrere doncs, tindrà garantida la seva, diguéssim, viabilitat econòmica. No té cap sentit això. I no té cap sentit especialment quan estem vivint un moment hipercrític des del punt de vista climàtic i social. I per tant, nosaltres, les empreses que som responsables del 82% del PIB mundial, som els primers responsables del que està passant, del que ha passat, i hem de ser part de la solució. I així és com vivim la companyia. Quan un escolta tot això, se n'adona del que vol, és diferent. I l'empresa no era exactament així abans. L'empresa generava uns recursos i amb aquests recursos ell sempre havia sigut un dels principals donants mundials doncs, per organitzacions com Greenpeace, Oxfam, Metges Sense Fronteres, WWF, o sigui, organitzacions que ja fan coses molt, molt maques no?, en el món. Però jo el que li vaig dir és hem de fer alguna cosa més. Hem de fer alguna cosa més. La pròpia empresa pot ser el que tu vulguis que sigui. Anem a transformar-la. Anem a treballar en aquesta direcció. Vam començar a treballar amb aquest tema i aleshores, en paral·lel, mentre anàvem passant aquests canvis culturals dintre la companyia, doncs, també vam treballar amb la marca i bueno, a diferència del que les empreses farmacèutiques fan, que posen doncs, el seu baseline
on sempre veureu coses que tenen a veure amb els pacients i la innovació, no? Jo què sé, doncs hi haurà una que us sonarà que diu Solutions that Matters, i una altra dirà People and Ideas for Innovation in Healthcare. I tal. Nosaltres no parlem d'això, nosaltres quan posem el for good és perquè volem fer el bé. I quan diem el bé, no ens referim a les nostres teràpies, ni tan sols ens referim als pacients pels quals treballem cada dia, ens referim a la societat, a la gent vulnerable, a la igualtat d'oportunitats, a la gent que ho necessita, ens referim a això. I per tant, sí, volem generar recursos per després fer molts projectes socials i mediambientals. Hem començat a treballar amb això i d'aquí va sortir aquest baseline. Aquest baseline, quan es desenvolupa una miqueta més, té aquesta frase, cada vegada de la qual som més, diguéssim, més creguts, ho fem per convicció, que això és una altra cosa important, en la qual la finalitat última d'aquesta companyia és la justícia social. Nosaltres treballem per la justícia social. No canviarem el món, evidentment, però el nostre granet de sorra el posarem. I cada vegada més, si podem influir en que altres ho facin, doncs en lloc de ser un granet, doncs potser seran 100, 1.000 o 3.000. I per això intentem influir moltíssim en els nostres proveïdors, en els nostres partners a nivell mundial, en altres organitzacions, i precisament doncs, hi ha un moviment que es diu Barcelona Més Bé, on l'Anna, l'Àngels, el Lluís Donoso, inclús el doctor Campistol ha vingut alguna vegada, organitzacions importants de Barcelona, doncs ens juntem doncs, per cada vegada crear un ecosistema de Barcelona que sigui una mica reconegut pel seu impacte social i mediambiental. És a dir, la influència forma part, diguéssim, del que intentem fer. Per tant, no fer les coses només soles, que seran petites, sinó fer que siguin més grosses. El To Fight és perquè té aquest diguéssim, punt de mica gamberro i de realment d'activista. I quan diem el We Use Business, no es tracta, i aquí és un tema que em preocupa molt, no es tracta de que fem això per generar més negoci. No s'ha d'entendre així. Em preocupa molt aquest tema perquè, com sabeu, doncs la imatge que tenim als laboratoris farmacèutics no és precisament la millor del món. Alguna cosa haurem fet per guanyar-nos-la, no? I per tant em preocupava desvincular aquest tema moltíssim. I per tant, quan posem We Use Business és perquè volem que en tots els nostres processos es tingui en compte sempre l'impacte climàtic, es tingui en compte sempre l'impacte social que es fan i per tant doncs, s'incorporin en cada decisió que es pren doncs, tots aquests temes. És per això que diem el We Use Business. Però al final, la finalitat total i final d'aquesta companyia és la justícia social. Si baixem una miqueta més de nivell, ens basem en tres eixos estratègics. Les persones, great people, les nostres propies persones, després el deixar un planeta vivible, el livable planet, i després el collective action, que seria assimilable a la justícia social. Deixeu que parli una miqueta de les persones, perquè potser és el que és més diferent del que he explicat fins ara. Nosaltres, el primer que havíem de fer és portes cap endintre, també fer les coses bé. I molt conscients del que acaba d'explicar la doctora Román, doncs, vam decidir que segurament amb altres empreses farmacèutiques no podríem competir en innovació, no podríem competir en múscul financer, sí podíem competir en talent. Ens vam atrevir a competir en talent. Perquè el talent, tal com explicaven, doncs, té pressa, però a diferència de nosaltres, tampoc es desmaia per les grans companyies ni les grans marques i si creen les seves pròpies start-up. Per competir en talent, això sí, havíem de ser molt atractius per ells. I vam començar a transformar la companyia per ser una companyia realment atractiva pel talent en general i pel talent nou en particular. I això vol dir certs estils de lideratge on la gent vingui i sigui escoltada, participi, prengui decisions, es pugui equivocar i aprengui d'aquests errors, participi de projectes transversals, tingui mobilitat funcional, mobilitat geogràfica. Hi hagi molta flexibilitat, des de la vestimenta, que ens hem tret el traje i la corbata ja fa temps, doncs a la d'horària, que és absoluta, la de lloc de treball, 100% flexibilitat, venir o no venir a la feina cada dia, o fer-ho des de casa, o inclús la dinerària, és a dir, nosaltres ja treballem sense pressupost des de fa uns anys, i això vol dir que cadascú, si té una oportunitat, pot prendre la decisió d'invertir, i si no té una oportunitat, doncs decideix estalviar-ho perquè va bé per la compta de resultats de la companyia. Vol dir que apostes pel talent a tope i avui
pues haig de dir que amb el repte de gestionar talent, jo estic molt satisfet del nivell de talent que té aquesta companyia i gràcies a això, amb un portafoli encara bastant antic, les coses estan funcionant força bé. A la part de Livable Planet, doncs fem les típiques coses que fan totes les companyies, doncs encara som una companyia que carbonitzem, malauradament, tenim fàbriques i per tant això ho hem de treballar, per treballar en la mobilitat sostenible, l'ecopackaging, el transport de mercaderies, etc, els residus, tot això és lo típic que fem. Lo potser no és tan típic és que estem fent desenes d'hectàrees dintre de l'àrea metropolitana de Barcelona, hectàrees d'horts productius, per generar captació de CO2, per generar també reducció de temperatura, per generar biofília, empleant persones de diferents capacitats perquè treballin aquests horts i fent que totes aquestes tonelades de verdures se'n vagin a les cuines que us he explicat abans, on formaran part dels menús que van a parar, diguéssim, a les persones que ho necessiten. I dintre del Collective Action, doncs, per destacar algunes coses que fem, a part del que us he explicat dels menjars i els horts, doncs, per exemple, donem possibilitat a escriptors que vagin a la nostra residència a la Costa Brava per poder doncs, tenir una oportunitat de desenvolupar el seu talent subvencionats per nosaltres durant un mes sencer. Subvencionem milers de nens en els barris més desafavorits de Barcelona perquè tinguin educació musical reglada, els hi donem instrument, els hi donem partitura. Per què la música? Doncs perquè és de les poques disciplines que és capaç de desenvolupar les dues parts del cervell i això doncs, té connotacions després acadèmiques i cognitives doncs, molt beneficioses pels infants, etc etc. És a dir, no tinc temps per explicar-ho tot, però el compromís és real, el compromís és absolutament real. Molts en el meu càrrec expliquen coses com aquestes, potser no exactament igual, però diguéssim, expliquen aquestes coses, per tant, a vegades has de posar un parell de fets, no? En tenim molts, però deixeu que se'n destaqui un parell. Un d'ells és que la notícia ja és una mica antiga, des de fa bastants anys estem dedicant el 50% de promig dels beneficis a projectes socials i mediambientals, 50%. La resta no va a parar a les butxaques del Sergi, va parar es reinverteix a la companyia perquè la companyia el primer que té que fer és ser sostenible a llarg plaç també, si no, no hi haurà projectes. No? I potser alguna altra cosa destacable és que ens hem de mesurar com fem les coses, quan diem que internament doncs, el talent i tal, doncs, des de fa anys doncs, estem certificats com un great place to work, aquí hi ha totes les nostres filials a nivell mundial, i també ens van certificar fa uns anys com a B Corp, que no sé si coneixeu aquesta certificació, però és una de les certificacions més exigents que jo hagi viscut mai. Ara estem en procés de recertificació, després de 3 anys, i és més que probable que tinguem una puntuació que ens situarà com una de les principals companyies al món en tots els sectors en puntuació. És a dir, que al final també has de demostrar els fets, si no doncs són paraules que, repeteixo, gent amb el meu càrrec van explicant contínuament per tot arreu. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Mario. Després, si us sembla, preguntes que tingueu, comentaris, ho podem deixar pel final, amb la resta de ponents. Donem pas ara al David Velázquez. Hola, David. És director del màster de l'advocacia i màster d'especialització en compliance de la SADE Law School, magistrat en excedència i doctor en dret per la Universitat Complutense de Madrid. És assessor extern del Banc Mundial en la monitorització i supervisió de programes d'integritat i compliment, així com ombudsman i membre del comitè ètic de diverses institucions nacionals i internacionals. Ens parlarà de com s'integra l'ESG en el compliance. La presentació preparada. Bueno, muchísimas gracias. Muchas gracias por la invitación al Hospital Clínic de Barcelona, por la invitación el día de hoy y en esta estupenda mesa redonda y componentes tan excelentes como con la doctora Román. Y bueno, voy a hablar rápidamente de lo que es la relación del compliance con los criterios de sostenibilidad con ESG, cuál es el estado actual y esta relación que debe existir entre ambos. Porque el problema que existe a este respecto es que bueno, vemos esa evolución en toda la sostenibilidad, que aquí podemos ver gráficamente
los principios del Pacto Mundial en el año 2000, ¿no? Por parte de Naciones Unidas, a los que el Hospital Clínic se adhiere, es la Agenda 2030 de 2015, los Objetivos de Desarrollo Sostenible. ¿Cuál es el engarce? ¿Cómo debemos relacionarlo con el sistema de cumplimiento? Es la gran cuestión que nos plantea actualmente, digamos, la relación entre el sistema de compliance y los principios de sostenibilidad. ¿Son cuestiones separadas? ¿Cómo debemos integrar? ¿Estamos ante declaraciones programáticas, ante meros principios? ¿No? Es una cuestión absolutamente crucial. Pues bien, al hilo de esto, tenemos que partir en principio, bueno, lógicamente, tenemos que partir de la obligatoriedad o no de la materia. ¿Qué es compliance? El compliance es el cumplimiento normativo, el cumplimiento de la legalidad, que nos impone una serie de obligaciones legales. Por otro lado, la sostenibilidad, hasta hace poco se vinculaba a unos principios programáticos, a intentar, bueno, unos principios, unas ideas, pero hasta qué punto tenían eficacia, digamos, imperativa o nos obligan a establecer una serie de normas, ¿no? Pues bien, la conclusión es que no pueden ser dos cuestiones separadas. Tenemos que integrar la sostenibilidad en nuestro sistema de cumplimiento y nuestro sistema de cumplimiento debe embeberse de la sostenibilidad, ¿no? Precisamente una de las cuestiones que se plantean siempre, ¿no?, es hasta qué punto es el cumplimiento obligatorio. Un sistema de compliance es obligatorio, hoy nadie dudaría que es importantísimo en cualquier institución, pero ¿es obligatorio legalmente? Ciertamente hasta hace poco no lo era. Tener un sistema de cumplimiento nos puede ayudar a eximirnos de responsabilidad en un procedimiento determinado, pero no era estrictamente obligatorio. Sin embargo, la tendencia es que a partir de ahora ya está siendo obligatorio. Tenemos, por ejemplo, el canal de denuncias, que recientemente el sistema interno de información que el Clinic recientemente ha implementado, por ejemplo, ya es una cuestión obligatoria bajo amenaza de sanción conforme a la ley del año pasado. O, por ejemplo, políticas en determinadas materias ya también son obligatorias bajo amenaza de sanción. ¿Cómo integrar un cumplimiento obligatorio con los principios de sostenibilidad? Es la gran cuestión que se plantea. Máxime, esa integración se ve claro incluso para los que nos dedicamos al cumplimiento en el propio Tribunal Supremo, en los propios tribunales, que han interpretado que lo más importante del cumplimiento no son requisitos del artículo X de tal legislación, sino precisamente el Supremo ya nos dijo en la famosa sentencia bisiesta, porque fue de 29 de febrero de 2016, que lo más importante de un sistema de cumplimiento es la cultura ética, precisamente, la cultura de integridad, el compromiso, ¿no?, con la ética, es el elemento más importante. Pero ¿en qué artículo está? ¿En qué regulación está? Pues no lo tenemos. Y en este sentido, el ESG, la sostenibilidad, nos pueden dar la gran clave para progresar como institución. Rápidamente, ¿cómo capilariza el ESG? ¿Cómo se plasma en ese sistema de cumplimiento y cómo podemos darle eficacia? Pues tenemos aquí los tres criterios, ¿no? Como podemos ver, medio ambiente, social, gobernanza, y se plasman en diferentes materias. Si las vamos de un vistazo, vemos que muchas de ellas no son estrictamente de una regulación penal, administrativa, social, sino que convergen todas ellas y convergen con cuestiones éticas. Y nos imponen unas exigencias que requieren, sin duda, en cualquier organización, priorizar. Es imposible, no se puede abarcar todo. Primera decisión, vamos a priorizar dónde vamos a poner el foco, qué me afecta como institución, como Hospital Clínic en este caso, cómo voy a priorizar esa serie de riesgos, no solo legales, sino esos riesgos también vinculados con la sostenibilidad. Y lo voy a hacer dando participación. Lo que comentaba antes la profesora Román, que se involucre, o se implique o se involucre, y que participen todos en la definición de esos riesgos, tengamos esa información de todas las personas que forman la institución. Numerosos y diferentes riesgos en las tres vertientes. Como vemos, en el medio ambiente ya no se trata de un mero cumplimiento, compliance de la normativa legal. Ya nos impone ir más allá. Pero, dicho lo cual, cada día surgen obligaciones normativas bajo amenaza de sanción que nos hacen todavía con mayor necesidad establecer estos controles, estas medidas y priorizar la cultura ética en la organización. Por ejemplo, simplemente la cuestión de reducción de gases de efecto invernadero, acaba de aprobarse una directiva en 25 de julio de dirigencia de vida que impone esta obligación de la transición para el cambio climático con el objetivo de reducir a 1,5 a todas las organizaciones, ¿no? Vemos, y es en la cadena de suministro, esa directiva de dirigencia de vida nos obliga también, con nuestras terceras partes, a valorar el impacto que tenemos en derechos humanos y en medio ambiente con cada uno de ellos en la cadena de suministro y establecer medidas, controles a este respecto.
obligaciones que debemos combinar no solo con estos controles, sino con esa difusión de la cultura de cumplimiento. Lo vemos, por ejemplo, tenemos políticas ambientales, tenemos cláusulas ambientales, pero también debemos transmitirlas adecuadamente. Por ejemplo, en la política ambiental tiene que ser una política que transmita un mensaje claro, accesible y breve, como efectivamente es la política que se tiene ahora mismo en el Hospital Clínic, una política que transmita ese mensaje en dos páginas, una idea muy clara de lo que debe hacerse, ¿no? Social, desde el punto de vista social, principios básicos de nuestro código ético, el respeto a las personas, la no discriminación, que los tenemos recogidos, pero se trata de una cuestión que el sistema de cumplimiento debe ayudar a la sostenibilidad en el sentido de dotar de un modelo de organización, de gestión eficaz para prevenir infracciones en esta materia, integrando de esta manera ESG con compliance. Como podemos ver, las diferentes materias, prevención del acoso, ciberseguridad, apoyo a los derechos LGBTQ, no hacen referencia solamente a una proyección externa de mi relación con la sociedad, de la relación del hospital con la sociedad, sino también, y como apuntaba también el señor Rovirosa, también esa perspectiva interna de atracción de talento dentro de la institución, de organización, dentro de mantener a las personas, tratarlas dignamente, tratarlas en todos los derechos que le conciernen, ¿no? Y vincular también esta proyección interna de los principios de sostenibilidad. Y la governance, el gobierno, que implica esa lucha contra la corrupción, esa integración al mismo tiempo de la transparencia en la organización, que al fin y al cabo significa, la información, dar una información completa a todos mis stakeholders, a toda la sociedad, de cómo gobierno los principios de sostenibilidad y cómo me voy a operar y voy a tener un impacto determinado en la sociedad. Decíamos, se integran materias, como decimos, que no son solo propias de un sistema de cumplimiento, que no son propias de una materia estrictamente penal, administrativa, sino que debemos gestionarlas e integrarlas en cumplimiento de una manera absolutamente transversal. El mejor ejemplo de ello es el conflicto de interés. ¿Es el conflicto de interés per se una materia que es una infracción? Bueno, hay que estudiarlo. Un conflicto de interés, si es revelado de una manera transparente, se trata de manera trazable, adecuada, en el formulario se pone de manifiesto que existe ese posible conflicto, será valorado por el órgano de cumplimiento y se decidirá en un sentido u otro. Pero no tiene por qué suponer una infracción per se. Lo sería la falta de transparencia, lo sería el ocultarlo, sería el no actuar acorde con estos principios de buena gobernanza. Pues bien, tenemos esta gran dimensión de ESG y la cuestión rápidamente que surge a continuación es cómo lo integro en el sistema de cumplimiento. Estoy adherido a principios del Pacto Mundial, estamos adheridos a los Objetivos de Desarrollo Sostenible. ¿Cómo lo integro en el sistema de cumplimiento? Pues bien, mediante una organización de un sistema de compliance puedo dar respuesta a esta pregunta, partiendo de las herramientas habituales en esta materia. Seré breve en este sentido, pero principio fundamental, lo que decíamos, partir desde arriba, ese ejemplo de conducta ética de la organización que parte de una declaración, que parte del código ético institucional que nos transmite una serie de valores después de consensuarlos con toda la organización y ese compromiso que se extiende a toda la organización. Junto a ello, decíamos, herramientas tales como la evaluación de riesgos, no solo legales, sino riesgos de sostenibilidad, que debe hacerse, ya digo, analizando el contexto concreto de la organización. Políticas y procedimientos accesibles, claros, sencillos, entendibles por toda la organización. No tiene ningún sentido, son las cuestiones básicas en cumplimiento, una política que no entienda a nadie. Sería como, lo peor del mundo en cumplimiento. Cuando hacemos alguna monitorización en el Banco Mundial y viene el Compliance Officer, lo primero, puede tirarte una política encima, como ponga artículo 1, artículo 2, artículo 3. Eso es lo peor de lo peor. O sea, cuanto más dibujos y más práctico, muchísimo mejor. Sistema disciplinario es la parte negativa del cumplimiento, pero es necesario, por supuesto, alineado con legislación laboral. Pero con el aspecto positivo de cultura ética de incentivos positivos. Los premios de hoy mismo, por ejemplo, es el mejor ejemplo de cultura ética, es el mejor ejemplo de incentivo positivo. Estamos premiando en materia de sostenibilidad y estamos publicitando y estamos dando la importancia que requiere a estos premios. Es lo que se llama la acción colectiva en Estados Unidos, que es un elemento incluso del sistema de cumplimiento que valoran en una institución. Cómo se involucra esa acción colectiva en la sociedad, cómo se participa en conferencias, en congresos, cómo se premia el cumplimiento desde un punto de vista externo. Bien, análisis de terceras partes, cadena de suministro, verificar que las organizaciones o stakeholders con los que trabajamos están alineados
también con la sostenibilidad y con los principios del Pacto Mundial y de Naciones Unidas, ¿no? Y, como siempre, esa mejora continua, ese aprender las lecciones aprendidas de incidentes que hayamos podido tener en el pasado y que hemos hecho frente de una manera adecuada, que no nos permita dormirnos en los laureles, sino que incorporar las acciones de mejoras en nuestra organización, ¿no? Bien, todo ello en esa, digamos, transmisión de la cultura ética requiere también detección, requiere prevención, y la mejor manera de difundirla es formación, comunicación. Es decir, ¿qué es cumplimiento? Cumplimiento es detectar, prevenir y reaccionar frente a infracciones normativas, ¿no? Las tres verbos típicos, ¿no? Pues para ello, y todo ello combinado con esa difusión de la cultura ética, para ello necesitamos estas armas fundamentales, ¿no? La formación continua, adaptada a la audiencia, también a la materia, no hagamos una formación indiscriminada a todas las personas del clinic, esas acciones de comunicación constante, de acciones aprendidas, y un elemento fundamental que justamente se ha implementado el año pasado, como menciona el informe del año 2023, que es un sistema interno de información, lo que se llamaba el canal de denuncias, adaptados a la Directiva Europea de Protección de los Informantes y a todas las garantías adecuadas. Es decir, que cualquier persona en el clínico, en cualquier institución, pueda reportar infracciones normativas o que piense con buena fe que ha ocurrido una infracción normativa sin ningún miedo a represalias, sin ningún miedo a ser sometido a una sanción, a un despido por haber denunciado. Esto es algo fundamental, está totalmente probado, ¿no?, que la mejor manera de prevenir infracciones y de una cultura de cumplimiento es el canal de denuncias, el reporte y las garantías de ese reporte, y en ese sentido se han implementado todas las garantías, decimos también confidencialidad, la posibilidad de anonimato, la posibilidad de que puedan ser también reportes anónimos, ¿no?, la posibilidad incluso de reporte a autoridades o Ministerio Fiscal en el caso de que hubiera alguna infracción penal y la posibilidad de colaborar con las instituciones, y un procedimiento en que recoge expresamente todas las garantías de esta ley. Garantías que lleva incluso a, digamos, a la inversión de la carga de la prueba. Si una persona dice que le han represaliado por denunciar, tendrá que ser la institución la que pruebe que no ocurrió esa represalia. Garantías máximas, ¿para qué? Para promover esa cultura íntegra, esa cultura ética. Y termino, con el último slide, pues tendencias de futuro. ¿A dónde vamos en esta relación de cumplimiento y ESG? ¿Cuáles son las tendencias ahora de lo que se plantea ahora mismo, ¿no? Pues precisamente hace dos semanas, el 23 de septiembre, digamos, la guía básica en compliance a nivel mundial, que se puede decir que es la del Departamento de Justicia americano por su gran difusión y por su importancia, las Evaluation of Corporate Compliance Programs, justo tuvo una actualización hace dos semanas y nos dice, ¿hacia dónde vamos? Cuestiones más importantes que hay que modificar. Efectivamente, la pregunta que se formulaba antes estaba muy bien dirigida, uso de nuevas tecnologías, uso de inteligencia artificial, ¿cómo vamos a hacer la gobernanza, cómo vamos a desarrollar la gobernanza de la inteligencia artificial? Los retos que plantea, los riesgos, ¿no? Falsificación de una aprobación, por ejemplo, por inteligencia artificial o uso de una documentación generada artificialmente, artificiosamente y falsamente, ¿cómo vamos a gestionar estos riesgos legales y qué modelo de gobernanza queremos? Fundamental, ¿no? Y esto en relación con todas las tecnologías, ¿no? El fomento que hemos dicho de los canales, ¿tiene usted una política antirrepresalias? ¿Cómo promueve la formación internamente en materia de canales de denuncias para que se puedan salir a la luz cualquier tipo de infracción? Y también, digamos, un empoderamiento de compliance, es decir, también nos dice la guía, justo además hace dos semanas, que se tenga la función de cumplimiento, tenga acceso a los datos, acceso a los recursos y que haya un enfoque basado en análisis de datos y en recopilación de datos, porque es la mejor manera de ser transparente, ¿no? Si estamos abogando por la transparencia, la mejor manera que esté protegida es precisamente la utilización de herramientas tecnológicas, ¿no? Y por otro lado, hacia dónde tendemos, tendencias de futuro, a un tsunami regulatorio, ¿no? A un tsunami regulatorio, siento decirlo, pero bueno, no quiero agobiar, pero ven aquí directivas, hemos hablado de diligencia debida, directiva de medio ambiente, directiva ahora de corrupción, anticorrupción, que también va a surgir ahora y que la tendencia es incrementar, lógicamente, las sanciones, incrementar las infracciones, pero frente a todo esto, lo más importante no va a ser
una serie de controles para evitar una potencial investigación o para evitar simplemente lo que se llama el paper compliance, un mero cumplimiento, sino que lo fundamental será que podamos internalizar, podamos acreditar esa cultura íntegra, esa cultura ética dentro de la organización. Y de esa manera se conseguirá esa conjunción ESG compliance, porque tendremos finalmente, digamos, habremos garantizado la resiliencia de la propia institución y al mismo tiempo, bueno, en la causación de un oportuno y del verdadero impacto ético con nuestras terceras partes, ¿no? Bueno, muchas gracias y esto ya todo. Gràcies, David. Anem lligant la, no, la ètica, el propòsit, no, el compliance, la sostenibilitat. Donem pas ara al Marc Roda. El Marc Roda ja el coneixeu tots vosaltres. És llicenciat en dret, especialista en dret públic i advocat amb 20 anys d'experiència i fa 10 anys que és cap de l'àrea de serveis jurídics aquí al Clínic. També és professor associat a la Universitat de Barcelona. A més, és secretari i conseller de diversos òrgans de govern d'entitats vinculades al campus Clínic i des de l'àrea de serveis jurídics és la responsable del compliment normatiu aquí a l'hospital, del canal de denúncies i de la transparència. El Marc que ens parlarà de la gestió ètica en les relacions público-privades. Marc, com vulguis. Bon dia. Bon dia, amics i amigues. Gràcies per convidar-me. La veritat és que molta prudència, perquè clar, després de les intervencions anteriors un queda una mica cohibit per participar, doncs, en aquesta jornada. Però jo us volia parlar d'una qüestió molt, molt concreta, que són les relacions público-privades, les CPPs, col·laboracions público-privades, que certament al llarg del temps han anat fluctuant, han anat variant, especialment la perspectiva que té el sector públic, no tant el sector privat, sinó el sector públic d'aquestes relacions. No sé si heu tingut ocasió de llegir darrerament en els diaris, la consellera, l'actual consellera de Salut, posava en valor una relació público-privada amb una entitat, amb un hospital pediàtric de la ciutat de Barcelona, indicant que era un exemple de qualitat, no? Per tant, posava en valor el fet de que pogués ser proveïdor de serveis i, per tant, una entitat privada proveís serveis del Servei Català de la Salut. Aquest és un exemple d'una CPP, d'una relació público-privada. Però en podem trobar d'altres, i especialment podem trobar-los en dos àmbits sinèrgics, dos grans àmbits sinèrgics. El primer és el de les organitzacions sanitàries, que no estan tancades, diguéssim que no estan tancades en si mateixa, portes endintre, sinó que es relacionen amb el món. I és bo que ho facin, s'han de relacionar amb el món. I exemples de relacions público-privades poden ser, doncs, des d'una aliança estratègica entre diversos centres, en el que l'altre centre també tingui una naturalesa privada, com també poden ser convenis amb empreses o amb entitats sense ànim de lucre que porten valor a l'hospital, però també en l'àmbit de la recerca. Un assaig clínic no deixa de ser una relació público-privada, és a dir, una farmacèutica que pretén, doncs, tirar endavant un producte al mercat, doncs, utilitza centres per la seva, pel seu testeig, no? Per tant, tots són relacions, o sembla que no ho siguin, però hi ha moltíssimes relacions embrincades des d'un àmbit públic amb un àmbit privat de les organitzacions sanitàries. El segon element seria, o l'altre eix principal d'àmbit sinèrgic, seria els nostres professionals, els professionals, nosaltres mateixos. Nosaltres mateixos que molts professionals de l'hospital són líders d'opinió, i per tant, allò que traslladen a la societat és valorat. I és bo també que facin aquest pas de traslladar el seu coneixement, no? La transferència del coneixement. Parlàvem de la docència, transferència del coneixement en els futurs, però també transferència del coneixement a la societat. Certament, aquestes dues relacions, o aquestes relacions público-privades, tant de les organitzacions sanitàries com dels treballadors d'una organització pública, que són treballadors públics, que es relacionen amb el món, s'han de fer, jo dic sempre des de la prudència, sota una sèrie de valors o atributs, no? Comencem per la primera de les que indicava.
quins són, per exemple, i això és un llistat, això no és un número de clàusules, és un número d'apertos, fins i tot no estan en ordre, podríem discutir sobre, des d'un punt de vista, si, quin podríem arribar a prioritzar com a valor atribut que ha de contenir una interrelació de les organitzacions sanitàries amb el món. Començaria jo pel bé comú o per l'interès col·lectiu, el que en diem també en la normativa pública parla d'interès general, no? L'interès general. Jo crec que tota relació de públic en privat ha d'estar regida per aquest interès general. Hem de buscar un objectiu que estigui d'acord amb l'interès general. La segona, la bona fe. No n'hem parlat massa de bona fe avui, però jo crec que el concepte bona fe ha de regir les relacions humanes. També aquestes relacions, també les relacions de les organitzacions o de les col·laboracions público-privades. El compromís d'objectivitat i d'imparcialitat, que va molt lligada amb la precisió de les equivalències dels drets i les obligacions. Aquestes relacions han de ser de tu a tu, amb un sentit d'equilibri. No hi ha d'haver un balanceig entre les prestacions d'uns en relació a les altres, perquè llavors seria una relació viciada. Seria una relació viciada, que ja no estaria regida per la bona fe. I probablement, podríem arribar a dir que igual sí que tendeix a l'interès general, si és que l'equilibri va a favor de la part pública. Però, en tot cas, ja naixeria de manera viciada. El seguiment i l'avaluació de l'execució. No? Tots hem de... aquestes col·laboracions neixen amb uns objectius, amb uns propòsits, amb unes finalitats que després, a mesura que va recorrent la seva execució, varien. I hem de ser capaços de fer aquest seguiment, aquesta avaluació d'aquestes relacions per ser capaços de revisar-les, no? Posar temporalitat i revisió, que seré la segona. Les col·laboracions indefinides no són acceptades, no són acceptables. Totes han de tenir una durada, perquè si no, aquelles finalitats no es compliran mai, sempre les anirem posposant. I després han de ser revisables. Fruit de l'avaluació hem de revisar si allò que volíem aconseguir ho aconseguim. I si no, doncs, si no és possible, és millor acordar la resolució d'aquesta relació público-privada o reavaluar-la per buscar nous objectius i reeditar-la i donar-li encara més força. Professionalitat i confidencialitat, no? Ho ha comentat, no? La indiscreció, el secret professional és bàsic i està dintre de la professionalitat. Per tant, tots aquells que participen o les pròpies organitzacions que participen han d'estar regides per aquesta confidencialitat. Transparència, aquest és molt concepte públic, no? Transparència, publicitat, i jo afegiria un rendiment de comptes. Per mi em sembla encara més important, podem transparentar coses, podem publicitar-ho. Però hem de ser capaços també de dir si una cosa ha funcionat i fins a quin grau ha funcionat, no? I quin valor ens ha portat a l'organització. Hem de ser capaços de rendir comptes d'aquestes relacions público-privades. Rendir comptes a la societat, rendir comptes als nostres pacients, als familiars dels pacients, als propis professionals, a la pròpia organització. És part d'aquesta cultura, no? El rendiment de comptes. Després la darrera és molt, molt, molt pròpia nostra, però la valoració jurídica, econòmica també, i del compliment normatiu. Podríem ordenar-los, i fins i tot en podríem afegir moltíssimes més. Per passar a l'altra part de l'altre eix, no?, que parlàvem, professionals, els professionals que es relacionen amb el món. Bé, deontologia. Deontologia és l'ètica professional. És la part de l'ètica professional, no? Va intrínseca en la professió de tots. I aquí hem coincidit amb alguna cosa, no? La cultura de l'integritat, aquests principis. Els professionals que es relacionen amb l'exterior, que es relacionen amb el món, han de portar o haurien de portar la motxilla de la cultura de la integritat de la pròpia organització. Ja ho veurem després, però hi ha una part de representativitat. Els professionals, quan es relacionen amb el món, són professionals de l'Hospital Clínic, són professionals de qualsevol altre hospital. I, per tant, representen, porten la samarreta d'aquella organització, de tal manera que han d'actuar d'acord amb aquesta cultura de la integritat. Han de ser també honestos, la relació ha de ser honesta, la veracitat, no? O sigui, allò que proposen fer ha de ser veraç. Molt lligat amb altres qüestions, com l'autonomia professional i la independència clínica, que està dintre del codi deontològic, també professional. Aquestes relacions no han d'acabar viciades pel professional,
han de mantenir aquesta independència. Evidentment, igual aquestes són qüestions extremes, però es poden arribar a donar. Lleialtat al pacient és un d'altres eixos dels codis deontològics. Jo posaria lleialtat al pacient i també a l'organització. No? Bé, ho afegiria. No? Representativitat, competència. És a dir, implicar-se en algú amb el món que està dintre de les teves competències, vinculat amb la veracitat. No? A ningú se li acudiria anar més enllà del que són les competències pròpies, perquè en definitiva representa a la institució. Exemplaritat. Jo crec que aquest és un dels conceptes també que són importants. Allò que un fa deixa petjada. I aquestes relacions que puguin tenir els professionals seran seguides per altres. Anem a construir les coses en positiu perquè la resta segueixin amb aquest exemple i que segueixin els mateixos, el mateix camí que han pogut seguir altres professionals. De l'altra manera, si ho posem en negatiu, una relació pública o privada d'un professional amb una organització que fos exemple de lo dolent, també tindria aquest efecte negatiu. De taca d'oli, aquí és quan entra, quan hauria d'entrar la cultura corporativa per dir que aquesta és una situació, un cas aïllat. És un cas aïllat, no és l'exemple de res. Secret professional, confidencialitat, ho hem repetit alguna vegada, i respecte a la normativa d'incompatibilitats i conflicte d'interès. Conflicte d'interès és un concepte molt, molt, ho ha comentat el David fa un moment, no? Ha sortit diverses vegades. Jo sempre explico la mateixa anècdota i segurament algú m'ho escolta, ja ho ha sentit, no? Però en una xerrada ja fa uns quants anys que començàvem a parlar de conflicte d'interès, un professional de l'hospital es va apropar per darrere i em va tocar l'esquena i em va dir, noi, si no tens conflicte d'interès és que no interesses. I aquí vaig quedar una mica parat. No? Conflicte d'interès no és res més que el risc d'una situació. No és res dolent. No és, diuen que és l'antesala de la corrupció, però hi ha molt marge fins a arribar a la corrupció. Per tant, és un risc. Un risc que s'ha de gestionar, s'ha de poder gestionar. I el CEA es va pronunciar el novembre del 19 i recupero una mica les seves conclusions i simplement faig portaveu d'aquestes conclusions del CEA, del Comitè d'Ètica Assistencial, que va tractar aquesta qüestió. I va dir, cal dissenyar accions preventives. És necessària una política interna, una normativa interna sobre conflicte d'interès. S'ha de fer formació i assessorament als professionals. Han de conèixer aquesta normativa, l'han d'integrar i han de saber actuar d'acord amb aquesta normativa. Control de segones ocupacions i altres fonts d'ingressos, règim d'incompatibilitat. Jo no sé si parlaria de control, hem de buscar la gestió d'aquestes segones... El control tampoc no és una paraula que m'agradi, però la gestió d'aquestes segones ocupacions. I després declaracions d'interessos. Declaracions d'interessos és el mecanisme de gestió dels conflictes d'interès perquè no vagin més enllà. En definitiva, i acabo aquí, el bon govern del CLIC té aquest full de ruta, un codi ètic institucional molt basat en l'Hospital de Valors, que ara el David ens explicarà, que va més enllà del codi ètic assistencial, que ha de ser un codi ètic a nivell organitzatiu, l'anàlisi de riscos i el model de prevenció de delictes que ja estem en marxa, que ja fa un temps que ja estem treballant i que ho aconseguirem treure, gestió global dels conflictes d'interès i la darrera, que jo crec que és una cosa que avui ja també ho estem fent, és la difusió, formació i la conscienciació, no?, de tots nosaltres en aquest objectiu del bon govern. I res més, gràcies. Moltes gràcies, Marc, i per acabar... Estem amb el David Font. El David Font és director d'Estratègia i Planificació aquí a l'Hospital, ja el coneixeu, metge format a la Universitat de Barcelona i postgrau en gestió hospitalària per ESADE. Actualment és el director d'Estratègia, com deien, i des de la seva incorporació a l'hospital, el 99, ha ocupat diversos càrrecs de gestió i coordina la transformació de l'organització a l'hospital i el seu desplegament estratègic, que ens parlarà de l'Hospital de Valors. Gràcies. David, com vulguis. Bé, moltes gràcies per
per poder tenir aquesta estona per parlar d'aquest hospital de valors. No t'han agraït per ser l'últim, però esperem defensar-nos. Bé, jo abans de parlar-vos dels valors i d'aquest projecte específicament i de molt més que aquest projecte en el marc del nou univers clínic, del nom del nostre pla estratègic, volia recordar una mica els fonaments del clínic, que crec que té molt a veure, no? per entendre bé aquesta evolució a partir del 2016, quan comencem el nucli. Uns fonaments que molts d'ells es creen doncs, fa més de 25 anys. No? El primer és el fet que el clínic no està aïllat, sinó que forma part d'un campus i que ha sigut part molt activa de crear aquest campus. No? I per tant el clínic no només desplega la seva activitat especialitzada en l'àmbit hospitalari, sinó que forma part d'un consorci amb l'ICS per gestionar tres centres d'atenció primària, el CAPSBE, o com ha desplegat no, pels seus professionals Barnaclínic perquè puguin realitzar la seva activitat privada, o evidentment el seu vincle tan estret amb la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut i la recent creada Facultat d'Infermeria per desplegar amb la UB doncs, totes les activitats educatives, o l'Institut de Recerca, no, el seu Institut de Recerca de la mà de la Generalitat i de l'UB, que és l'IDIBAPS, o la recent creada Fundació Montclínic per difondre el coneixement dels seus professionals a altres institucions. No? Un primer gran fonament. El segon és el seu model organitzatiu. Fa també molts anys no, que vam apostar per aquest model d'instituts, centres i àrees, que al final el que vol dir és a un primer nivell orientar-se més als processos i als pacients d'una manera tan senzilla com agrupant l'especialitat mèdica i quirúrgica que tracta un mateix òrgan o un mateix sistema. I després ho vam fer amb les unitats de processos, amb les unitats funcionals, no? De nou agrupant professionals, mèdics, d'infermeria, administratius, que treballen al voltant d'una malaltia, d'un grup de malalties, més enllà d'un sol institut, centre o àrea. No? Aquest és un concepte, també és un fonament del clínic, un fonament que té molts anys i que s'acompanya de que a càrrec d'aquestes unitats i d'aquests instituts hi ha líders del coneixement. Hi ha líders clínics de recerca, docència, d'assistència, que dirigeixen aquests instituts i aquestes unitats. Un altre fonament important del nostre hospital. També la carrera professional, no? Les eines que hem desplegat en el desenvolupament professional. No? Una carrera professional que ara ja tenen tots els col·lectius de l'hospital basats en els mèrits assistencials, docents, de recerca, de gestió, participatius. Els anys sabàtics, el sortir fora, no? Quants anys fa que els metges van decidir que era clau reservar un espai per sortir fora, per aprendre del món, d'altres institucions, i que en mica altres col·lectius, infermeria i després d'altres, se n'estan beneficiant. I després els òrgans professionals de participació, el comitè de delegats mèdics, el comitè de delegats d'infermeria o altres estructures que ara veurem. I un últim fonament és la visió estratègica, el plantejament estratègic del que diem hospital dual, no? El ser d'una banda un hospital comunitari, un hospital que ho atendrà tot pels seus pacients, per la seva població del seu voltant, de l'Esquerra a l'Eixample, de Barcelona a Esquerra, i que ho farà conjuntament amb l'atenció primària, amb l'atenció intermèdia, amb l'atenció de salut mental. I alhora un hospital terciari d'alta tecnologia, que es dedicarà evidentment també a aquesta Barcelona Esquerra, però també a altres zones de Catalunya, com el que representa la CI7, el Vallès Oriental, Osona, Ripollès, i també altres regions de Catalunya o d'Espanya en funció de procediments o sectors concrets. Per tant, un altre fonament, un posicionament estratègic molt clar. I un altre fonament, no? Jo crec que aquest equilibri, no? Que un dia una persona de l'equip el dibuixava d'aquesta manera, no? En aquest binomi família-excel·lència, que també té a veure amb el que abans deia la doctora Román. No? Família volíem dir treballar en equip, volíem dir compromís, volíem dir sentiment de pertinència. I alhora volíem dir que buscàvem sempre, a la mesura de les nostres possibilitats, resultats excel·lents en assistència, en docència, en recerca o en la gestió dels recursos eficients de l'entorn públic. Per tant, aquest binomi, no, que sempre hem de buscar i que quan més es retroalimenti millor, és sens dubte un altre dels fonaments que volem i que seguim volent pel clínic. I en tots aquests contexts, amb tots aquests fonaments sòlids, ens plantegem el 2016 un nou pla estratègic. No? És un moment que el doctor Campistol comença com a director general i reflexionem sobre aquests fonaments i diem què més. I aquest què més doncs, parla de centrar-se, que ja ens hi centràvem, no? Com es deia abans, com no ens centràvem amb els pacients i els professionals en tot el que hem explicat, però centrant-nos i també parlant d'emocions i de valors. I potser no havíem parlat mai tant
fins al 2016 d'emocions i de valors, i també adonant-se'n que sí, que treballàvem en equip, però que seguien passant coses en un lloc de l'hospital que no coneixia a l'altra banda, i com la intel·ligència col·lectiva ens podia ajudar a créixer més i millor. I l'altre element, adonant-se'n de quan aprendríem si preguntàvem i si comptàvem amb els pacients també per millorar els nostres processos, la nostra organització, els nostres sistemes d'informació, els nostres valors. I tot això ho comencem en el marc d'aquest nucli, d'aquest nou univers clínic, que és un full de ruta. El primer que diem és un full de ruta, és un camí, i que per tant té etapes, i té una primera etapa acabada del 2016 al 2020, i que a més d'un full de ruta el definim com una invitació a participar. I de nou, no, som conscients de que ho hem de fer entre tots, i en aquesta primera etapa aconseguim 1.000 persones participant en aquest nucli. I ho fem d'una manera tan senzilla com dient: prioritzem entre tots tres eixos, els pacients, els professionals i els recursos, i prioritzem entre tots tres valors, la generositat, la gratitud i la confiança. I comencem a desplegar molts projectes, fins a 43, però dos que diem són fonamentals. Un, amb un nom potser no molt atractiu, no? En aquell moment parlem de la formació, formació i acció en ecologia emocional. I l'altre gran pal de paller que dèiem en aquell moment és tot el programa d'experiència del pacient, perquè els pacients participin molt més en la dinàmica de l'hospital per ajudar-nos a millorar. Aquesta formació en ecologia emocional és la base, no, del que ara continua com a projecte, si bé va molt més enllà del projecte, aquest hospital de valors. En aquesta primera etapa de nucli formem a 1.500 persones, i la formació acaba amb accions concretes, que són aquests 62 microprojectes. Al final busquem ser una organització emocionalment ecològica, no? O els que hi treballen sempre fan servir aquesta frase de ser millors persones per ser millors professionals. Això és el que treballem i treballa tot un grup de professionals per desplegar totes les activitats. I ens fem nostres aquests valors, no? La confiança, que recordem, vol dir acceptar que l'altre complirà perquè creu en el seu compromís. O la gratitud, que és reconèixer envers qui ens ha fet un bé, un servei, un favor de forma desinteressada. O la generositat, que és aquesta actitud altruista de donar i compartir sense esperar res a canvi. Doncs prioritzem aquests tres valors. I per fer-nos els nostres, com es deia abans també, els aterrem. I els aterrem amb un grup de més de 20 professionals que ho converteixen i es comparteix després amb tota l'organització en un codi de bones pràctiques o en un dels valors de les bones pràctiques. I ho aterrem amb 45 bones pràctiques tan senzilles com dir que com ens hem de comunicar amb el pacient i com l'hem de tractar de vostè, a no ser que el pacient ens proposi ser tractat de tu, o com hem de deixar un espai igual que l'hem trobat, un espai compartit, o com hem d'agrair als professionals tota la seva vida, tota la seva trajectòria a l'hospital, o com al tornar d'un congrés hem de compartir els coneixements d'aquest congrés. Coses tan senzilles, tan aterrades com aquestes, i que ens fan entendre més bé què volem dir amb generositat, amb confiança i amb gratitud. I plantegem altres iniciatives, és a dir, va molt més enllà d'un projecte el que estem fent. No? I una de les iniciatives és aquest connexió clínic, el voler compartir i conèixer millor diferents àrees de l'hospital, el connectar-nos millor, que comencem amb una sèrie de 6 capítols on gravem la trobada entre un cuiner i un metge d'urgències, entre una advocada i una infermera de cirurgia cardíaca, etc., i compartim, entenem què fan un i què fan l'altre i el valor que tenen tant la feina d'un com la feina d'altre, i que continuem amb un segon nucli, en aquest moment, d'una manera més senzilla, però potser més espontània, que és oferint jornades de portes obertes perquè professionals de la casa expliquin el seu lloc de treball i la seva unitat a altres professionals, o gravant reportatges on expliquem aquesta feina que fa molta gent d'aquesta casa en el seu dia a dia. I ens arriba, ho hem dit també, la pandèmia de la Covid, i ens ho para tot una mica, no? Ens ho canvia tot. I però és la gran pandèmia dels valors. No? Quantes vegades hem parlat de la pandèmia dels valors? No? Perquè realment la generositat, la gratitud, la confiança, no? Professionals que feien coses que no havien fet mai, que es dedicaven a malalties per les quals no estaven especialitzats, o la generositat i la gratitud de la societat cap al personal sanitari. No? I seguim i ens en sortim. I continuem aquest full de ruta amb una etapa, que és aquest nucli 2025, que continua al voltant dels tres eixos, dels tres valors, i que planteja 4 atributs molt coherents amb tot el que estàvem fent: ser un clínic proper, un clínic intel·ligent, un clínic pioner i un clínic sostenible.
quan parlem de Clínic Proper i quan parlem d'aquest clínic que cuida, entén, acompanya els pacients, els cuidadors d'aquests pacients i els professionals, tornem a treure, evidentment, com a prioritat els tres valors. Quan parlem de clínic intel·ligent i parlem de ser eficaços, no? Intentar aprofitar al màxim els recursos, compartir-los, tornem a aquesta generositat o aquesta intel·ligència col·lectiva. I no només dintre dels nostres equips, amb les unitats, amb la manera de treballar multidisciplinar, sinó també en les aliances, en aquesta Barcelona Esquerra, en aquesta CI7. Parlem d'un clínic sostenible i parlem, evidentment, de sostenibilitat mediambiental, però parlem també de sostenibilitat de les persones i parlem del relleu generacional i parlem amb els joves i volem que els joves estiguin més implicats en l'organització i volem també que els menys joves transfereixin coneixement i transfereixin valors en aquests joves. I també parlem de sostenibilitat econòmica i de conscienciació de costos, per tant, la sostenibilitat en tots aquests aspectes. I per últim, aquest clínic pioner, no? Aquest clínic disruptiu, innovador, de la intel·ligència artificial, de la robòtica, de la immunoteràpia per diferents línies del càncer, però cada nou només es pot fer amb intel·ligència col·lectiva. I el que intentem és connectar diferents grups que treballen amb intel·ligència artificial o diferents professionals cirurgians que tenen robots o diferents tipus de càncer que es poden beneficiar de la immunoteràpia. Per de nou, valors, intel·ligència col·lectiva al voltant dels quatre eixos. Perquè, com diu, no, el grup que treballa en l'Hospital de Valors, diu, no, el clínic ha de tenir totalment interioritzats aquests valors en el model de lideratge, en la selecció dels professionals, en l'acollida dels professionals, en les carreres, en els quatre atributs del pla estratègic, en el dia a dia del professional. I per això aquest grup, no, que al final hi ha un grup de 20 persones que estan tirant del carro per estructurar més coses i per acompanyar la direcció en totes aquestes idees, aprèn d'altres organitzacions i també comparteix i explica aquestes organitzacions al nostre camí. Aquí en veieu alguns exemples. Perdoneu. No sé per què. No. L'altra idea important és que constantment està actuant. És a dir, no podem només conceptualitzar l'Hospital de Valors sense fer moltes accions i... En aquestes accions, una de les molt rellevants és l'acció que es va fer del Clínic Obert. No? Per mi representa molt d'aquest Hospital de Valors i que evidentment és una acció de moltíssimes persones, de 300 persones que es van implicar per explicar a la ciutadania, al barri, també als seus familiars, també altres companys el que feien, el que era l'Hospital Clínic i pròpiament una activitat de l'Hospital de Valors, del grup d'Hospital de Valors que va treballar explicant què s'havia fet amb aquest codi de bones pràctiques i com estàvem desplegant tota aquesta iniciativa a l'hospital. Costa molt mesurar això, també ho hem dit, no? Jo crec que segurament si tot això que estem fent i avancem i continuem, també obtindrem millors resultats de salut, també millorarem amb la publicació científica, també millorarem en la docència. Per tant, tot es retroalimenta, no? Però una manera, no, de veure resultats i de si això va de veritat en sèrio, no, és aquest conjunt de persones connectades amb valors en aquest marc d'aquest Hospital de Valors. No? I quan 300 professionals s'impliquen a fer activitats del Clínic Obert, o quan 40 professionals de la casa fan de mentors a l'acollida, o quan 125 professionals acullen a la seva unitat altres persones de l'hospital o graven explicant la seva feina, o 30 professionals deixen de treballar per separar la intel·ligència artificial i es reuneixen amb un hub, o 250 pacients expliquen la seva malaltia en el portal clínic dintre de la web, segurament, no, podem dir que tenim persones amb valors connectades i comencem a tenir un sistema de veritat treballant al voltant de tot el que ens proposem. Jo només acabar agraint bueno, a un grup, un nucli dur, no, que alguns d'aquí hi sou, no, que hi sou, doncs veig a la Sílvia, a l'Arantxa, a la Marta, al David, a les Cebes, segur que em deixo algú, la Carme, i segur que em deixo algú, perdoneu, però un nucli dur que està treballant amb tot això i que està acompanyant que tot això camini, també a tots aquests premis que avui he presentat i aquests projectes, perquè al final té molt a veure això que estem parlant. No? I jo res més, jo crec que és un camí llarg per trobar aquest equilibri, no, entre les emocions, els valors i la ciència i la tecnologia i tot el que representa aquest hospital. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, David. Moltes gràcies a tots els ponents que avui ens heu fet una visió, no? Doctora Román, sempre amb la visió de l'ètica complexa, però que ens dona doncs, visió i camí per millorar a l'organització. No sé si teniu alguna pregunta, anem una mica justos de temps, però si no donaríem per acabada aquesta taula. M'agradaria, doncs, quan he començat, no?, que parlàvem d'aquest espai, que és un moment per promoure la sostenibilitat i parlar de valors, jo crec que avui els professionals hem tingut una visió, no?, de tot el que es fa. Hem pogut veure empreses, no?, també com porten a terme doncs, el propòsit i com posen els valors. També, no?, la part de compliance, que no sé com serà el futur d'aquí uns anys. I també gràcies, Marc, per com, no?, també des del clínic estem treballant totes aquestes relacions de públic-privat. Sense més, si, no sé si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta, no? Doncs donem per acabada la taula i donem pas als premis, als segons premis ODS. Gràcies. Molt bé, doncs per acabar donem pas a l'entrega dels segons premis ODS. És la segona convocatòria impulsada novament per l'Àrea de Responsabilitat Social Corporativa i que han comptat amb el suport de la Fundació Montclínic. Aquests premis s'emmarquen en el compromís del Clínic per ser un hospital més proper, més sostenible i han tingut entre els seus principals objectius visibilitzar els projectes que es porten a terme a l'hospital en l'àmbit de valors, de diversitat i de sostenibilitat ambiental per ser un clínic més verd, alineant-se amb els ODS i amb l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Un repàs molt ràpid a la convocatòria, ha estat oberta des del 17 de juny fins al 13 de setembre. Es podien presentar professionals de l'hospital que portessin a terme projectes, havien d'estar implementats, era un requisit, en aquests tres àmbits que hem parlat, valors, diversitat i sostenibilitat ambiental, i s'havia d'explicar com aquests projectes es relacionaven amb els ODS i tenien un impacte positiu en l'Agenda 2030. S'han rebut més de 30 candidatures perquè entre tots i totes ens podem felicitar, això sumat a les 50 candidatures de l'any passat, fa que entre aquestes dues convocatòries doncs, han rebut uns 80 projectes que hem estat capaços d'alinear i d'explicar doncs, quin impacte tenen en la sostenibilitat amb els ODS, o sigui que entre tots ens podem felicitar per aquest resultat. Les iniciatives han estat molt diverses, des de projectes molt petitonets a iniciatives més estratègiques, més transversals, fet que no ha posat gens fàcil al jurat. Aprofito per donar-los les gràcies a la doctora Sánchez, al David, a l'Anna també com a cap de la Rèdia Social Corporativa, a la doctora Strach i a la senyora Jansà de la Fundació Montclínic, que també hi han participat. I sense més, donem pas als premis. Tres categories, valors, diversitat, sostenibilitat ambiental. Cadascuna d'aquestes categories està classificat en dos primers premis, àmbit assistencial i àmbit organització. No tenim tambor, però quasi comencem a l'àmbit de valors i el jurat ha reconegut els projectes. Projecte de servei comunitari, el proper involucrat en salut als joves i el Clínic Obert. Un aplaudiment. Ah, d'acord. Raquel i, sisplau, doctora Sánchez, Pilar, crec que doneu pas als doneus premiats. Recullen els premis la Montse Casoliva i la Xus Escritxa de voluntàries del programa de voluntariat de l'hospital i per part de l'àrea de comunicació el Rai Barba i el Dani Lorente. Mentre es fan les fotografies, enhorabona als premiats, aprofitem per fer 5 cèntims de cada projecte, el servei comunitari, gràcies als 10 voluntaris. 40 estudiants van visitar durant un mes les 3 seus de l'hospital, on van poder conèixer de primera mà què és el voluntariat en salut, què és el voluntariat hospitalari i quins beneficis té en el benestar de pacients i familiars. I el Clínic Obert, ja sabeu, es va portar a terme l'11 de maig. Les 5 institucions del campus vam sortir al carrer per apropar la salut a la comunitat. Van participar més de 300 professionals i voluntaris i va ser un gran èxit de convocatòria. Molt bé, a veure.
Molt bé, gràcies, Xus. Molt bé. Ah, perdoneu, disculpeu. No, el premi, quin és el premi? Els projectes guanyadors podran gaudir d'un fantàstic taller de cuina saludable, Batch Cooking, on podran posar en pràctica els valors de generositat, de gratitud, de confiança, generositat, perquè espero que comparteixin doncs, algun dels platillos que aprenguin amb nosaltres. L'àmbit diversitat, el jurat ha reconegut els projectes a Decàleg Progèneres a l'àmbit assistencial i Cuidem el torn de nit a l'àmbit d'organització. Recullen el premi la doctora Sebastià Cerqueda del CDI, integrant del grup de treball de salut i gènere, i la seva esquesada coordinadora d'infermeria del Servei de Prevenció de Riscos Laborals. El jurat ha reconegut el decàleg Progèneres del grup de treball de salut i gènere, que forma part del projecte Nucli Gènere en Salut, per la importància que té aquesta eina per ajudar a fer recerca, tenint en compte la variable de sexe i gènere al llarg de tot el procés científic. I el projecte de Cuidem el torn de nit ha estat reconegut perquè proporciona les eines necessàries als professionals del torn de nit a través de la formació per mantenir el seu benestar i oferir coneixements per a l'autocura. En el projecte de Cuidem el torn de nit participen altres àrees, també com l'àrea de formació de la DPP. Els projectes guanyadors gaudiran d'una fantàstica activitat de Team Huertin, on podran descobrir l'agricultura ecològica, el compromís social i que integra la perspectiva de la diversitat, ja que ajuda a fomentar la integració sociolaboral de persones amb discapacitat. Per acabar, donem pas als premis àmbit ambiental. Perfecte. Doncs el jurat ha reconegut els projectes recirculació de material no emprat en ostomies en consultes externes i per l'àmbit d'assistencial i a la categoria d'organització el concurs i la campanya Siguem eficients, protegim el planeta per la direcció d'infraestructures i el Clínic Verd. Recullen el premi la Patricia Vilares, coordinadora d'infermeria de la sala 5-4 de l'Institut Clínic de Malalties Digestives i Metabòliques, que recull el premi en nom de la Maria Rosa Costa, infermera d'estomatoràpia del mateix institut i que excusa la seva assistència, no ha pogut venir. I per part del concurs i campanya Siguem Eficients, el Felipe López, com a jornada d'infraestructures i membre del Clínic Verd, i l'Albert Baf, de la direcció d'infraestructures. El jurat ha reconegut la recirculació de material no utilitzat en consultes externes en ostomies perquè suposa una millor atenció al pacient fent un ús més acurat dels recursos i el concurs i campanya Siguem Eficient on van participar més de 800 persones on a través del joc doncs, ens convidava a fer un ús més eficient de l'energia. Aquests projectes podran gaudir també d'una gran activitat sostenible i saludable al Port de Barcelona amb productes de proximitat. Bé, doncs, sense més, moltes gràcies a tots i totes, gràcies als ponents que hi han participat, a les persones que vau presentar candidatura i que aquest any no han estat reconegudes. Us convidem a presentar-vos novament l'any que ve i moltes gràcies a tots i donem per tancada la jornada. Aplausos.